Benvinguts i benvingudes a la jornada de bones pràctiques en administració digital. Soc la Núria Espuny, la directora general d'administració digital. Aquesta, com ja sabeu, és una jornada consolidada i coneguda per molts dels assistents avui presents, encara que malauradament tingui que ser en format virtual. Quan una cita es va repetint, no?, des de fa anys amb molta participació, doncs és perquè compartir aquestes experiències ens agrada, no?, i penso que ajuda a enriquir-nos, no? I en moments d'incerteses i continus canvis, doncs compartir aquests projectes, aquestes idees, doncs és especialment necessari per seguir avançant i per posar en valor, doncs, tot allò que dins de la Generalitat estem fent per tenir una administració digital de qualitat. Aquesta jornada, com dèiem, està marcada per la pandèmia. Així que dues de les quatre experiències que avui coneixerem, doncs, tenen molt a veure amb trobar solucions davant d'un context imprevist, no? Nou i difícil. I davant de les dificultats, doncs, o podem buscar excuses o podem imaginar i treballar i portar a terme projectes que solucionin i que ens ajudin a avançar. I aquesta segona opció, doncs sempre és la més bona i la més enriquidora, no? Les altres dues experiències, no tocades directament per la problemàtica Covid, sí que tenen en comú aquest afany de millora i d'innovació per donar resposta a reptes que ens hem anat trobant, no? Vull agrair la participació dels ponents que pertanyen als departaments d'Educació, de Justícia, de Presidència i de l'AGUR. Gràcies, moltes gràcies per fer-nos partícip de les vostres experiències, que, com deia, ens enriqueixen i ens ajuden a créixer com a organització. I també moltes gràcies a vosaltres, als assistents a la jornada, pel temps que dedicareu i pel vostre interès, no?, en aquest fascinant món de l'administració digital a casa nostra. I ara, sense més, passo la paraula a Joaquim Dordre, que és el cap de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, que us anirà introduint a les diferents participacions. Res més, moltes gràcies i que tinguem tots una bona jornada. Moltes gràcies, Núria. Comencem aquesta jornada amb un gran èxit de participació. Em comentaven que tenim inscrits més de 140 persones i esperem que, com les anteriors, el plantejament, el coneixement de les experiències que ens explicaran, doncs, ens enriqueixin i alhora, doncs, ens donguin oportunitats de millorar en cadascuna de les nostres feines. El format, com bé sabeu, seran quatre ponències amb una interrupció entre les dues primeres i les dues finals i tindreu la possibilitat d'efectuar les vostres preguntes a través del xat, que les respondrem a la finalització de cadascuna de les ponències. La primera de les explicacions ens ve de la mà de la Marta Blanc Serantill i del Bernat Sánchez Blanco. És una experiència molt interessant que ha dut a terme el Departament de Justícia, aprofitant aquestes noves eines que tenim col·laboratives en el núvol per utilitzar un recurs de seguiment en la planificació estratègica. Ha estat un canvi radical en la manera d'afrontar aquest seguiment dels seus plans estratègics i tindrem ara l'ocasió de conèixer-los directament. Entenc que devem de tenir ja la Marta i el Bernat a punt. Molt bé, doncs nosaltres volem explicar aquestes noves eines que ens ha facilitat perdoneu la veu, vaig agafar un cop d'aire i tinc la veu una mica trencada avui. Doncs us volíem explicar les noves eines per a la transformació de la cultura en matèria de planificació estratègica. És una oportunitat que des de que se'ns va oferir, no? Vam tenir oportunitat de treballar arran de la implementació de l'entorn de l'Office 365 a la Generalitat i vam veure oportunitats. Us volem explicar aquest procés i una mica quina és la problemàtica que havíem detectat en les últimes legislatures i com amb l'Office 365 vam poder creiem, bueno, que hem trobat una solució que està tenint que ens facilita aquest exercici de planificació, eh? Aleshores, d'entrada,
comentar alguna cosa que, bueno, per la, molt probablement per la majoria de vosaltres, ja, si heu treballat en l'àmbit de la planificació dins la Generalitat, ja us hi haureu trobat, però per aquells que no ho tingueu tan present, quins elements conté la planificació, comentar que amb l'experiència vam, bueno, i amb exercicis que hem fet amb d'altres departaments, els grans elements de planificació del, de la Generalitat són, són de planificació estratègica, són tres, no? El pla departamental, el pla de govern, que recull aquelles actuacions més rellevants del pla departamental que tenen un impacte en la ciutadania, i les memòries de programa del pressupost, que estan, diguem, és un instrument que està coordinat per Economia i que també recull aquelles mesures del pla departamental que tenen una afectació pressupostària. Però dins dels departaments, dins de cada departament, ens trobem que hi ha diferents nivells de planificació i estaríem parlant, i en funció de si és més estratègic o més operatiu i de la, diguem, del de, el nivell de les unitats que necessiten treballar-ho, ens trobaríem tres instruments, no? O tres grans grups de planificació. El pla departamental, els plans sectorials, no? Que poden ser desglossats en projectes. Clar, el pla departamental és un instrument que qui necessita fer un bon seguiment, qui ja està més al darrere i quin ha de retre comptes és la direcció, les unitats directives del departament. I per contrapartida, tant els plans sectorials com els projectes són instruments de planificació que es treballen a nivell d'unitats directives o més petits, o equips de treball de les unitats directives, no? Dit això, què ens trobàvem? A Justícia, i jo crec que molts dels departaments, que ens vam anar trobant, no? Doncs ens vam trobar que veníem d'un procés on dins la Generalitat es va crear un sistema corporatiu, vale, en la vuitena legislatura, que va liderar Presidència, on s'intentaven recollir els instruments, bueno, s'intentava sistematitzar la informació que havia d'alimentar tant el pla departamental com, en última instància, el pla de govern i les memòries de programa. Ens trobava un sistema corporatiu que se li deia, era, li deien el PDG, que era un sistema tancat, no? Era inflexible, l'havia creat una empresa externa, els departaments no els podien personalitzar, per tant, no podíem introduir elements dels plans sectorials i dels projectes que, amb unes, que on vèiem que faltava com una comunicació entre el que estaven recollint les unitats directives i el que havíem de transmetre a les unitats estratègiques, no? A les unitats directives, vull dir. Dins de Justícia en fèiem una actualització mensual, perquè tot i que era un instrument que ens anava molt bé i va ser un gran canvi per la Generalitat, vèiem que no el podíem mantenir de forma diària, no? Recollir informació que després nosaltres necessitàvem aprofitar i els instruments, tal com s'havia dissenyat, dificultava aquest reaprofitament. I, a més, i el tema més crític segurament va ser la qüestió de que, com que treballava a nivell d'objectius, actuacions, subactuacions i fases, hi havia qüestions que entre elles generava inconsistències. Hi havia dades inconsistents, especialment amb el tema dels calendaris. Per contra, aquest sistema corporatiu tenia qüestions molt, molt potents i molt interessants, i és que podia utilitzar-la moltes persones, era multiusuari i el sistema era robust, en el sentit de que ningú el podia canviar, no? I pel Departament de Justícia no hi havia un manteniment darrere, no? Però veient aquesta experiència des de la vuitena legislatura, en la dotzena legislatura ja portàvem un temps mirant de veure com aprofitar i com fer més eficient la manera de planificar dins del Departament de Justícia, vam arribar a la conclusió, el sistema corporatiu va arribar a un moment que ja no va incorporar millores que demanàvem des del departament, i a Justícia vam decidir fer una aposta per treballar la planificació estratègica diferent. Vam crear un sistema en Excel
una mica, diguem, arreglats, amb macros, protegits, i aquests Excels alimentaven un quadre de comandament que era el que tenia, diguem, el que reportàvem a la direcció i el que es feia seguiment a nivell directiu de forma mensual. Aquí, amb aquest sistema, que encara no incorporava les millores de l'Office 365 perquè encara no ens havien implementat, però aquí ens vam trobar que van sorgir unes idees i unes oportunitats que, bueno, ara us explicaré, però que ens van permetre començar a transformar la cultura de planificació dins de justícia. L'Excel, al final, és un instrument molt flexible, vale? Però i bueno, força personalitzable, però no lo suficient. Vale? I aquí ja veureu, després, quan us expliquem el següent element, que us explicarà la Marta Blanc, quan ja comencem a implementar l'Office 365, veureu que vam descobrir instruments més personalitzables. Per tant, aquí direm que l'Excel és flexible i poc personalitzable. L'actualització vam decidir fer-la mensual, perquè malgrat tenir millores, continuar sent costós per les unitats directives, pels serveis, continuar alimentant aquesta informació de forma immediata o constant, no? El que sí que ens trobàvem com a grans millores en relació al sistema corporatiu és que la informació era reprofitable i sí que havíem aconseguit crear unes lògiques dins Excel on les dades eren consistents. Problema, que amb l'Excel només podíem treballar amb un usuari a la vegada, el sistema era poc robust, si tenien persones avançades en Excel, eren capaces d'introduir canvis en l'estructura de les columnes, introduir columnes noves, i això en generava molts problemes. Per tant, des del gabinet tècnic, que era des d'on estàvem fent la coordinació i la gestió d'aquesta planificació estratègica, ens trobàvem que l'Excel tenia un manteniment costós. I quan amb tots aquests elements, quan entrem en el moment de la Generalitat implementa l'Office 365, ens trobem que ens apareixen noves oportunitats i noves maneres per treballar la planificació, que ara us explicarà la Marta, amb un sistema que utilitzi, on mirem d'utilitzar la Power Apps i, de nou, el Power BI. I, Marta, et passo la paraula. Gràcies, Bernat. Hola, hola a tots i totes. Com deia el Bernat, amb la 14, bueno, una miqueta abans d'aquesta legislatura vam tenir ja la inclusió de l'Office 365. I una de les aplicacions que li donàvem voltes és aquesta de la Power Apps, que és un entorn per fer aplicacions amb poc codi o fins i tot amb sense codi. I després de donar-li una mica de voltes, perquè no és un entorn fàcil si no el coneixes anteriorment, ens vam animar, no? I vam fer un aplicatiu que com veieu, ens solucionava algunes coses que amb l'Excel ens havia quedat enrere. Per una banda, teníem ara la possibilitat d'una aplicació molt personalitzable a nivell de visualització de la informació, de que sigui més entendible a diferents nivells. Ens permet una actualització diària, que tampoc no és la intenció fer un seguiment diari de la planificació, seria una mica una bogeria, però sí que, per exemple, els usuaris poden estar treballant cada dia i cada dia la informació s'actualitza en aquest Power BI que utilitzem de visualització més directiva o executiva. La informació segueix sent reaprofitable, seguim tenint dades consistents, perquè a més ja no hi ha còpies de la informació, ja no hi ha arxius que es dupliquin, per tant, la informació d'origen és la única que caldria modificar. I tornem, i com que parlem ara d'una eina que ja és torna a ser un aplicatiu, igual que teníem amb el sistema corporatiu, tornem a tenir una eina que és multiusuari, que és robusta, i bueno, en aquest cas ha sigut un manteniment barat pel fet de que el que us comentàvem, no? Que la Power Apps és un entorn per elaborar aplicacions amb baix codi. Aquí també, espera, Bernat, si pots tirar una mica enrere.
Hi ha una altra cosa que també teníem en compte i és que les eines ens ajuden molt però no funcionen soles. Al final, al darrere, hi ha un equip humà que aquest era, bueno, ha sigut molt important treballar amb les unitats tot aquest evolutiu i així com amb la dotzena, amb l'anterior legislatura, vam aconseguir consolidar un grup de referents de planificacions dins del departament, amb un grup que més o menys eren unes 20, 20 i pico persones a diferents nivells, tant tècnic com de comandament. En aquesta legislatura seguim tenint aquest grup consolidat, però a més el que hem aconseguit és que en aquesta eina puguin entrar altres persones a editar-les. No? No només els referents ara són els responsables físicament d'introduir la informació, sinó que tots els serveis, àrees, totes les diferents persones de les unitats del departament poden entrar ara a l'eina i editar-la. De fet, tenim ara 140 usuaris a l'eina, a part dels referents. Això vol dir que els referents també ja no li dediquen tant de temps a barallar-se amb qüestions tecnològiques, sinó que també poden fer una feina més de qualitat de coordinar la coordinació a nivell intern o cuidar també, no?, que tot sigui homogeni. Quan dèiem que també era un manteniment barat, hi ha una cosa que sí que a nosaltres ens agrada recordar i és que no ho hem fet 100% sols, no? També hem tingut el suport de l'àrea TIC i creiem que quan entrem en aplicacions tipus la Power Apps, si tenim un suport de l'àrea TIC és essencial, no? Sobretot si no s'ha fet prèviament alguna formació o alguna introducció en aquest entorn. Però sí que permet abaratir molts costos que abans teníem. Molt bé. Continuo, Marta. Sí que vull insistir en una idea que la Marta i jo, quan vam estar treballant en aquest projecte, compartíem completament, que és que al final la tecnologia és una part important que ens facilita la feina, però és important treballar amb els equips i començar a crear la part de la cultura, no només es canvia amb la tecnologia. En la dotzena legislatura vam crear un grup de referents que van ser un gran impuls per determinar què necessitava. Va ser un entorn de debat on vam poder identificar quines eren les necessitats de planificació del departament, tant des de la més estratègica a la més operativa, i això ens va permetre acabar construir una Power Apps que d'alguna forma intentava respondre als dos nivells de planificació. Si bé és cert que la Power Apps, a vegades hi tenim equips que ens diuen «Ostres, és que necessito entrar una mica més al detall». Doncs creiem que és probable que en posteriors etapes acabem entrant en el detall que necessiti cada unitat i encara personalitzar-ho més, no? Però el que és fonamental és tenir aquests equips de treball, fer aquests aprenentatges, uns aprenentatges que ja en el seu moment presidència va iniciar creant el sistema corporatiu amb unes guies i amb unes reunions amb els referents de la planificació de cada departament, que en general eren els gabinets tècnics, que nosaltres vam continuar aquí trobant referents de la planificació amb cada una de les unitats directives i que aquí ja ho hem estès a qualsevol persona que estigui planificant dins del departament. I aleshores aquest creiem que és una idea molt important, que al final no és només la tecnologia, també és la part de les persones i el treball de comunicatiu i d'espais de debat que crees. I torno a deixar la paraula, Marta, gràcies. Sí, no, i exacte, no? Seguint amb el que tu comentaves, Bernat, que al final els equips dins de les organitzacions, en aquest cas el departament, també tenen diferents dinàmiques i una cosa és voler homogeneïtzar una mica tota la informació per treballar de forma semblant, no? I amb el mateix nivell de planificació, però és cert que dins cadascú té les diferents necessitats, tenen diferents dinàmiques amb diferents històries, no? Tenim direccions generals on hi ha 50 usuaris actius introduint informació de cada àrea concreta i tenim alguna altra direcció general que, per exemple, el referent de planificació segueix sent el que està introduint la informació, el que s'està fent càrrec. Hi ha una mica de tot, no? La qüestió és poder arribar a tothom. I aquí us ensenyàvem, no sé si es pot fer una mica de zoom, en tot cas aquí us ensenyàvem una mica les pantalles, no, de com havia quedat l'aplicatiu. Tenim una primera pantalla que és una llista d'actuacions, com
una mica com si fos un catàleg, no? En el que a dalt hi ha uns filtres de cerca, que aquí va molt bé, per exemple, per tenir diferents visualitzacions de com avança el pla departamental. Per exemple, hi ha un filtre de plans interdepartamentals o internacionals, que també ara volem ampliar plans sectorials, en què és molt fàcil, no?, triar un d'aquests plans i et surt la llista de totes les actuacions que inclou aquest pla i pots tenir una visió global, no? D'aquesta manera integrem en una sola eina diferents instruments i diferents planificacions. Tota aquesta informació es nodreix de dues pantalles que ja treballen les actuacions en concret. Una és la fitxa, que tindríem informació més aviat qualitativa, per exemple, si l'actuació està vinculada al pla de govern, si hi ha un pressupost específic, qui és el responsable, no? Quin és l'origen de l'actuació i quins són els destinataris. I després també tenim tota una pantalla de detall, que aquí és on es desglossen ja amb subactuacions, fases, tenim tota la previsió de dates. Aquí sí que ens vam basar des del principi una mica amb el sistema corporatiu que teníem a l'eina de pla de govern, perquè allà hi havia una feina prèvia feta de com es configurava aquest detall, no? I el que el vam traslladar i intentar-lo fer més pràctic. En aquest detall, a part, també hem obert una possibilitat de posar afectació territorial en aquestes pestanyes internes de l'actuació, que ens servirà també per poder visualitzar les actuacions en el territori, no? I saber en cada moment, en cada territori, quines actuacions tenim també. I per últim teníem una... Sí, una... perdona, Marta. Sí. No, dir-vos que una de les qüestions també rellevants d'aquí és que al final, clar, veiem que a nivell estratègic necessitem molta informació. Cada cop que afegim un camp és un espai més que la unitat ha d'omplir, i aleshores necessitàvem trobar aquell equilibri entre totes les dades que els demanem a les unitats directives i allò que és rellevant, perquè posats a demanar, demanaria moltes qüestions, fins i tot en alguna... Bueno, teníem un sistema creat de priorització de les actuacions que vam decidir de moment no obrir, però que podia haver estat molt útil pel Consell de Direcció a l'hora de decidir quines actuacions acabes elevant, actuació estratègica o a pla de govern, no? Aleshores, vull dir, aquí cal trobar aquell equilibri. La veritat és que la Power Apps permet, diem que ho permet pràcticament tot, no? Si ho dissenyes bé i penses que per què ho necessitaràs. Però també demana molt, molt, molt a les unitats, pot penalitzar a l'hora de que al final les unitats ho puguin informar. Perdona, gràcies, Mercè. Ai, sí, Marta. Sí, havíem de ser molt conscients en aquest aspecte, no? De que cada tros d'informació que demanes és un temps que la unitat dedicarà a fer això, i també s'ha de racionalitzar una mica com ho fem, no? Si hem d'afegir camps, potser s'haurà d'adaptar-lo amb un altre, o potser treure una informació per poder-ne posar una altra més interessant. I a les altres pantalles el que us hem posat una mica així d'exemple, perquè encara està en evolutiu en aquesta part, són els Power BI's que ja ensenyen la informació d'una forma més executiva. En aquesta primera pantalla seria a nivells d'objectius i en la següent pantalla seria més a nivell ja de les actuacions, no? Exacte. I aquesta és la part que, bueno, d'alguna forma és per visualitzar, que ningú pot tocar, i sempre diem que el Power BI és molt potent perquè, bueno, permet que cadascú jugui amb la informació com necessiti, però no té afectació a l'hora d'incidir en la informació de base, la que ha informat la gent experta, no? I creiem que és una eina també molt potent, eh? Sí, a més ara tenim l'avantatge que al ser tot aplicatius al núvol, el Power BI s'actualitza automàticament, no? Com dèiem abans, i diàriament, que construir el Power BI amb tot aquell entramat d'Excels que teníem realment
ho havíem fet més o menys perquè no fos costós, però clar, quan algú a última hora sempre volia actualitzar alguna qüestió abans d'un seguiment, per exemple, d'un consell de direcció, ens obligava a tornar a fer un recull i tornar a publicar el Power BI. Ara mateix el Power BI està connectat i funciona sol amb les dades, no cal fer res més. El que sí que volíem, per una mica acabar, no?, tota aquesta evolució, que el camí no s'ha acabat, realment encara ens queda passes. Jo sempre penso que mentre segueixin quedant passes a fer, és que anem evolucionant i anem fent bé el camí. Ara mateix el que ens queda és consolidar tota la planificació i tota la informació que les unitats ja han posat a l'eina. Actualment tenim unes 330 i pico actuacions incloses a l'eina, i el que cal fer és fer també una preselecció de seguiment estratègic i, a més, trobar una manera de reutilitzar les dades per fer una versió pública. Ja veurem el web, a l'intranet, però, evidentment, d'aquesta informació també hi ha una part que s'ha de fer difusió, no?, a nivell de transparència. No sé si, Bernat, vols afegir alguna cosa o podem passar també al torn de preguntes. La veritat és que m'ha agradat molt l'exposició que feu. En aquest moment, pel que em diuen, encara no hi ha preguntes, però jo voldria, ja que us tinguen aquí, intentar un parell de qüestions. Una, Marta ens deia, les eines no treballen soles i tens absoluta raó. I el Bernat ens acabava completant el fet de dir que estem utilitzant noves tecnologies, noves eines, però en el fons el que veiem és que hi ha hagut un canvi cultural. De fet, heu arribat a parlar d'aquest equip de 20 referents de planificació distribuïts pel departament, i al final aquests 140 usuaris de l'aplicació, i això és molt. Jo us volia preguntar, quina ha estat la clau perquè arribeu a mobilitzar tot aquest conjunt de persones dins de l'organització? Quins creieu que són els elements que han fet possible aquesta implicació, aquest compromís dels equips? Jo, si m'ho permets, Marta, començo explicant la meva opinió. Crec que ha estat un procés gradual. Ens interessava molt explicar aquesta evolució en la forma de fer planificació estratègica dins la Generalitat per legislatures, no per anys, perquè al final el que ens trobem és que l'equip que hi ha, l'equip directiu, el que hi ha al capdavant, és d'alguna forma el promotor i el gran interessat en que això tiri endavant, i ens han ajudat molt tots els equips que han passat des de la 8a legislatura fins ara. I en la 12a legislatura va haver-hi un moment d'inflexió, no?, perquè ens adonàvem que el sistema corporatiu no estava responent a totes les peticions de l'equip directiu. I allí va ser quan vam començar jo crec que un dels elements claus va ser identificar els referents de la planificació del departament, que eren persones que de forma informal ja tenien en relació constant cada cop que demanàvem el pla de govern, informació del pla de govern, el pla departamental amb el gabinet tècnic. Però els vam d'alguna forma, no sé si utilitzo la paraula correcta, els vam com empoderar i dir-los: necessitem que exerciu aquest rol. En el GIP, no?, en la DLT, no existeix pròpiament aquest rol dins de cada unitat directiva, la té el gabinet tècnic. Però nosaltres els vam demanar d'alguna forma aquesta implicació. I aleshores va ser, la 12a legislatura van ser 2 anys, perquè a més va ser molt accidentada, com les últimes, no?, que hi ha hagut, però no va durar els 4 anys que esperàvem que durés, no? Però allí ja vam crear unes sistemàtiques de reunions, ens coneixíem entre tots, vam crear uns espais, clar, no hi havia Covid, ens podíem reunir tots a la vegada, es generaven uns debats molt interessants. Jo crec que aquest embrió, l'impuls de la direcció, van ser claus. A més, vam tenir 2 anys per estabilitzar aquestes dinàmiques, i aleshores ens en vam anar a la 14a legislatura amb un nou entorn, a l'Office 365, i aquí va ser quan vam tornar a agafar els referents de la planificació i dir-los: escolteu, necessitem que això arribi a la persona que realment està
portant aquest projecte. Feu i aquí vam començar a implementar. I, de fet, en l'article que vam penjar al bloc d'administració digital, una de les qüestions que explicàvem és que quan vam construir la Power Apps connectada al Power BI, vam fer dues reunions amb cada un dels equips, amb cada un dels referents i persones que ells creien que la podien ajudar. Dues reunions. Una per detectar si recollia tots els elements la Power Apps, per veure que no faltés alguna, i una segona per fer un retorn i ja fer com un petit pla de, bueno, com passarem de l'Excel a la Power Apps, no? I Marta, afegeix el que creguis, eh? No, perfecte, vull dir, estic d'acord, és gradual, no s'aconsegueix implicació de tothom d'un dia per l'altre i van ser molt, molt útils les reunions que vam fer de coordinació entre tots i després acompanyaments bilaterals o individuals quan feia falta. Creieu que realment aquesta eina és tant una eina per la direcció com una eina per les unitats que estan portant endavant aquests projectes, aquestes actuacions? Molt, molt bona pregunta, Quim, eh? Perquè, de fet, en la 12a legislatura, el pas a treballar amb l'Excel era perquè veiem que que estàvem demanant a les unitats directives un gran esforç de planificació i el retorn que teníem és que, i ho diré així en paraules més col·loquials, no? I ens deien, ostres, ens demaneu informació pel pla de govern i pel pla departamental, però jo tinc la informació per fer seguiment dels meus projectes, no? Té la informació del projecte i gabinet tècnic, construeix tu el pla departamental, no? Era una mica, faltava crear aquest vincle, no? El repte de treballar amb un Excel i ara amb la Power App, jo crec que encara hem avançat més en aquest repte. Era precisament per incloure les dues necessitats, tant la de la direcció, la de la unitat directiva més operativa, no?, com l'estratègica. De fet, una de les visions del Power BI, una de les pantalles que conté el Power BI és un grau de detall que sempre fèiem el comentari, no? Fins a quin punt la consellera o la secretària general ha d'arribar a aquest detall. No, doncs potser la consellera i el secretari general de Justícia necessitaran veure quin grau d'avenç té i si hi ha alguna alerta entrar en el detall. Però si no, no hi entrarien. No? I és aquest equilibri. Jo, bueno, crec que respon una mica a les dues necessitats, eh? Tenim una pregunta de molt de detall, de la fa el Sergi Artacho. Ens diu, el seguiment que feu de les actuacions, subactuacions o objectius és només de grau d'execució, de grau d'avenç, o utilitzeu altres tipus d'indicadors? Sí. Tenim el grau d'avenç, seria com la criba, però sí que hi ha altres indicadors d'estat de les actuacions que tenen més a veure potser amb les previsions. Sí que hi ha una cosa que els demanem a les unitats és que donin una data de compromís final de l'actuació. Això és una data que ells introdueixen manualment a l'eina, però a partir d'aquí tot el que introdueixen es calcula automàticament. Llavors, la comparativa sempre amb aquest compromís que tenen de tancar l'actuació més o menys en una data és el que fa que es calculin totes els progressos i l'estat de les actuacions. No? Tenim també un semàfor de colors, del verd seria el correcte, com per exemple el que veiem aquí. Teníem un color de groc que seria que l'actuació està en risc. En risc vol dir que hi ha alguna fase que no ha acabat quan havia d'acabar, però l'actuació, si accelerem, diguéssim, l'actuació sí que segueix acabant quan ha d'acabar. I l'altra seria ja en vermell, que serien revisar, que caldria revisar l'actuació per ajustar els tempos. Exacte. I, de fet, o sigui, tenim indicadors a nivell d'actuació que queden molt ben resumits aquí, situació, progrés i finalització, tant el compromís com la previsió de finalització, perquè enteníem que si érem capaços d'explicar quants dies trigaríem en cada una de les fases, som capaços de preveure quan ho tancarem,
Vale? Per tant, hi ha diversos nivells d'indicadors, hi ha diferents tipus d'indicadors. I després, si entrem en el global, no en el detall, en el global de l'actuació, hi havia qüestions personalitzables, tant el compromís com el tema de la validació. La situació pot ser que sigui una actuació que estigui suspesa. Per tant, en aquell moment deixaria de tenir sentit fer-ne un seguiment. Pot ser que quedi desestimada, que directament surti de... sigui una actuació que l'equip directiu digui no, això no ho podem fer o no ho volem fer. No? Hi ha diferents nivells de situacions. Ara no les... també tenim una que és en anàlisi, perquè enteníem que aquest exercici de detall no es pot fer en un dia. Per tant, donàvem la possibilitat a les unitats de donar d'alta una actuació, deixar-la en anàlisi i tan bon punt estigui validada, que és obligatori, seria obligatori posar un compromís final de finalització, ja comença a fer aquest seguiment i ja comencem a tenir semàfors. No? És una mica exacte. Són diferents nivells. En qualsevol cas, estaríem dient, teniu uns indicadors molt clars de progrés, és a dir, de saber si l'actuació està en temps o si està endarrerida o fins i tot això en risc. En quant a altres indicadors, com puguin ser, no sé, de pressupost, m'ha semblat que també teníeu alguna qüestió durant l'explicació. Altres indicadors de tipus, no sé, volums o de producte. Clar. O així. Molt bé, Quim. No, mira, nosaltres creiem que té molts... encara li queda molt per avançar, aquesta eina. Amb el pressupost vam prendre una decisió, també, diguem, d'alguna forma des del gabinet tècnic, va ser compartida, de si introduíem elements del pressupost, necessitàvem introduir, o sigui, col·laborar de forma directa amb gestió econòmica del nostre departament. Vam decidir deixar-ho per una següent fase. De fet, en un món ideal, ens agradaria que aquesta eina no? permetés ajudar a construir, fer el pressupost no? de l'any següent o fer un seguiment de pressupost. Potser seguiment pressupostari crec que aquí no tindria sentit, però sí que fer les previsions del pressupost de l'any següent. No? I una de les altres mancances que encara, bueno, mancances que no hi hem pogut treballar és la qüestió que sempre ens demanen a nivell de planificació estratègica, que són els indicadors que ens permetin avaluar pues, si compleixes els objectius, a aquelles actuacions. De fet, teníem previst, i perdoneu que torno a compartir molt ràpidament aquí la pantalla, perdoneu, a veure, si us hi fixeu, aquí tindríem objectius en aquesta pantalla que era... Ara sí. En aquesta pantalla, que era la inicial, no? la que surten totes les actuacions, les teves o les de la teva unitat directiva o les de tot el departament, perquè creiem que hem de ser transparents també internament, que la gent sàpiga què fa les altres actuacions, tindríem recull d'objectius, actuacions i trobem a faltar, bueno, no, ho tenim identificat i ho volem fer no? en algun moment, la part dels indicadors. No? Aquells indicadors que es vinculin o bé a actuacions o bé a objectius. No? I aleshores, hi ha camí encara per recórrer, eh? No, vam prioritzar... No, queda entès i, a més, amb aquest tipus d'estructura que teniu, doncs és fàcilment que integrable. Tenim una altra pregunta. Ens diu el Daniel Pacheco, ens pregunta, aquest canvi té a veure amb l'estratègia de justícia digital 2030 o hem d'entendre que és una eina simplement doncs, de gestió interna? És de gestió interna, eh? Va ser una necessitat que vam detectar, que ens era molt, molt complex fer una bona planificació i ser coherents a l'hora de traslladar els nostres plans i vam decidir apostar per aquesta qüestió. No, l'estratègia de justícia digital té més a veure en els reptes que té per davant la Secretaria d'Administració de Justícia en aquests moments, que ha de transformar digitalment l'administració de justícia. No? Això seria... De fet, creiem no? que és una eina que podrien servir altres departaments, que és més de l'administració de la Generalitat. No? I en el seu moment, quan la vam començar a utilitzar i la vam començar a explicar,
Sabem que a presidència, bueno, presidència hi teníem un interès, economia també, eren els dos grans referents, els dos grans departaments implicats, no? Que els hi afectaria això, no? I és, bueno, no sabem com avançarà, però presidència en el seu moment ens va demanar, bueno, exactament com ho havíem fet, una mica més de detall, i creiem que és una eina que s'hi acaba entomant, no? S'acaba entomant des de departaments com Presidència i Economia, bueno, podrien arribar molt lluny, no? A mi m'ha agradat un comentari que feies dient hem empoderat les unitats per poder fer aquest seguiment, però jo el que us diré és que vosaltres us heu empoderat per poder tenir una millor gestió, una eina que us permet doncs tenir més control i aportar molta més informació doncs a l'organització. I en concret, i ja seria la darrera pregunta, heu parlat de reutilització. Heu parlat de que la manera en què heu treballat doncs la informació permet ser reutilitzable. M'ha semblat entendre fins i tot la Marta que deia estem pensant que igual una part doncs podrà ser doncs una qüestió de publicar-ho a transparència. Com imagineu aquestes línies de reutilització? Marta, aquí haurem de veure també quines capacitats tenen la resta d'aplicatius, no? Per exemple, si a través del GECO podríem reutilitzar les dades del pla departamental i poder fer una publicació una més o menys semiautomàtica, no? Que no calgués fer un cop i enganxa, sempre amb aquests riscos. I després veiem també que el fet de que estigui a l'Office 365 permet reutilitzacions una mica ja més complexes a nivell tecnològic, com són automatismes amb el Power Automate, que abans se li deia el Flow, crec que se li deia, no? El que són fluxos d'informació que ja ens permetria, per exemple, fer notificacions, etc. Però crec que també se'ns escaparia una mica el que és l'objectiu del pla departamental, no? Que és realment informatiu, no tant de processos. Doncs no tenim més preguntes. No sé si voleu afegir alguna qüestió més que us hagi quedat en el tinter. No. Doncs, escolteu, us donem les gràcies per aquesta... Ah, Pere, diu que sí, que tenim encara una altra pregunta. Doncs ara me la passen. Diu així, a veure. Diu, fins ara els plans departamentals visualitzaven les actuacions, subactuacions més rellevants i amb una projecció en la planificació que era la legislatura. Amb aquest grau de detall que permet el Power Apps, s'espera que el pla sigui molt més detallat en relació a les actuacions subactuacions i, si és així, fins a quin punt? Entenc que aquí fa referència al fet que vosaltres heu arribat a tenir aquesta concreció, no? Jo dir-te aquí, dir-vos... no... Aquí ve una mica amb una idea que ja explicava la Marta molt encertadament, que és que el grau de detall, no totes les unitats directives treballen de la mateixa manera. Ens trobàvem que hi havia unitats que, diguem, eren molt madures a l'hora de planificar. Anàvem a casa seva i ens ensenyaven ja els seus excels o els seus sistemes de planificació. I, clar, aquests equips tenien un grau de detall pràcticament diari de què era el que feien i què no feien, no? I la Power Apps necessitava també poder recollir això, aquest grau de detall. Però després ens anàvem en d'altres àrees que eren menys madures, no? Tenien, de fet, estaven aprenent a planificar, van començar a aprendre a planificar en el moment en què ens vam seure amb ells, amb aquells excels, no? I aleshores, bueno, aquí ja va ser un aprenentatge. I després, amb la Power Apps, ens ha estat com una mica més senzill, perquè ja venien, com, entre cometes, apresos, no? Però, i aleshores, les qüestions que es plantejaven era, ostres, què haig de posar com a fase? Què haig de posar com a subactuació? Quin grau, no? Preguntes molt complexes, perquè tampoc, al final, nosaltres no som experts del negoci i els hi dèiem, bueno, els hi tornàvem, no? Una miqueta la pregunta és el que us convingui, no? El que us vagi millor, no? I aquí dir-vos que la Power Apps, cosa que no vam aconseguir amb l'Excel,
et permet també molta flexibilitat perquè et permet, com a mínim, havies d'introduir una actuació i una subactuació. I en el moment que ja introdueixes una subactuació, ja pots veure si arribes o no arribes, i llavors podria ser una subactuació de fer el projecte. No? 150 dies, no? Pues ja està, i llavors tens una visió àmplia. No? Però, òbviament, així no pots avaluar si arribaràs a temps o no i els hi demanar amb una miqueta més de detall. No? Aleshores, aquí el grau de detall és adaptable a les necessitats de cadascú. I el que sí que els dèiem a les unitats és posa detall per veure si arribem o no, però no posis cada una de les tasques que hauràs de fer perquè aleshores li hauràs de dir que creiem que en l'exercici de les funcions com a unitat de gestió, no? Com a unitat directiva, l'exercici, desenvolupar les teves tasques, les teves funcions, ha d'ocupar el 90% del teu temps setmanal i un 10% se li havia de dedicar a la planificació. I dic un 10 i si pogués ser menys, millor, no? Però sí, ha de ser una part del teu temps, no? I aleshores, si arribes amb molt de detall, hi hauràs de dedicar més temps. Però la Power Apps et permet amb això adaptar-te. Vale. De fet, hi ha un segon comentari que va també en aquest mateix sentit, és a dir, el fet aquest de fins a quin punt amb la Power Apps no estàs transformant una eina de planificació estratègica també en una eina de programació, no? En una eina de la gestió del dia a dia. Que per mi em fa l'efecte que la manera en què l'heu resolt és certament molt bona. Si en algun cas una secretària general, un conseller o qui sigui vol baixar el detall de la cuina, podrà fer-ho, però evidentment no en tindrà necessitat. Doncs escolteu, ho deixem aquí. Si teniu l'ocasió de poder seguir la resta d'intervencions, penso que també us poden ser de molt, molt interès. I gràcies i continuem. Enhorabona pel projecte. A vosaltres, gràcies. Gràcies, adéu. Doncs ara tindrem la incorporació de dues persones del Departament d'Educació. No dues, no tres, eh? La Lorena Elvira, la Marta Massats i la Pilar Sallés. A veure si les anem tenint en pantalla. Hola, bon dia. Hola. Veig que esteu compartint aquí espai. Doncs escolteu, la propera intervenció té a veure amb una experiència, vaja, amb una aplicació que ha desenvolupat el Departament d'Educació justament per donar resposta en els impactes que ha tingut la pandèmia de la Covid en el món educatiu. Sabeu perfectament que la pandèmia ha tingut un impacte social enorme i un dels temes més comentats per totes les famílies era, doncs, no sé, el nivell de seguretat que pugui haver-hi a les escoles, l'estat de situació, evidentment, de cadascuna de les aules, etc. La solució que va trobar el Departament d'Educació és aquesta app que se n'ha dit el Traça Covid i doncs, que ara ens exposaran. De la mateixa manera que he dit abans, si teniu preguntes, incorporeu-les en la part del Zoom que ho permet i les formularem al final. I ara, doncs, endavant. Bé, bon dia. Crec que ja esteu veient la presentació. Sí. Sí. Perfecte. Doncs bé, avui us farem la presentació jo mateixa, que sóc la Lorena i la Pilar Sallés. Farem de portaveus aquest projecte. Aquest és un projecte doncs, que hi ha moltes persones, per tant la Marta també doncs, és una de les persones doncs, que ha coordinat aquest projecte, però avui doncs, amb aquests 20 minutets hem pensat que seria més eficient fer-ho només dues persones. Però veureu que si en altres foros també heu sentit una mica, doncs, heu conegut aquest projecte, veureu doncs, que fem de portaveus doncs, diferents persones. És important començar no, per la idea de que aquest projecte és un projecte de tot el Departament d'Educació.
Per què de tot el departament? Perquè hi ha una implicació des dels centres educatius, des dels serveis territorials, dels serveis centrals i moltes unitats de serveis centrals. Per tant, bé, ara us explicarem com va anar això, com vam idear aquest projecte, quines eren les instruccions que vam rebre, no?, de direcció de què necessitàvem per entomar el curs 2020-2021. Bé, aquí veieu, tots sabem, no?, que el 14 de març del 2020 ens van confinar, però nosaltres, el Departament d'Educació, ja vam tancar les escoles un dia abans. El divendres, dia 13 de març de 2020, ja vam tancar totes les escoles perquè vèiem que el contagi de casos als centres educatius estava sent elevat, s'estaven tancant centres i es va decidir tancar a dijous, dia 12, es va decidir a tancar el dia 13, amb tot el que suposava per tot el departament, pels centres, donar una instrucció com aquella. Què vam veure? Durant tot el període de confinament total, tots els alumnes van estar a casa seva, i el que es va veure és que les escoles són una part essencial de la societat i per les vides dels infants. Tancar les escoles sempre hauria de ser l'últim recurs i s'haurien de posar tots els esforços en el control de la pandèmia, i el tancament de les escoles hauria de ser com l'últim recurs. Per tant, amb aquesta idea, es van obrir els centres al juny del 2020, tot i que no va haver una gran acollida respecte a l'assistència d'alumnes als centres, perquè les condicions no eren eren unes condicions segures, però no hi havia la sensació que els centres estiguessin preparats i que els equips directius i tot el personal, tot el professorat estigués preparat pel juny per obrir, no? Per tant, teníem un gran repte d'iniciar, no?, aquell curs 2020-2021, perquè hi havia molt de debat respecte si els centres educatius havien d'obrir. Tothom opinava, des dels epidemiòlegs fins a qualsevol persona que estigués interessada per l'educació, pels infants. Per tant, hi havia molt de debat, no? I el que nosaltres vam tenir va ser aquest encàrrec de tenir un projecte que ens permetés tenir dades dels centres educatius, poder transparentar-les i poder utilitzar-les per prendre decisions internes i per donar un servei a la ciutadania respecte a quina era la situació del contagi als centres, quins casos hi havia, i que fos una informació que permetés evitar, estalviar-nos informacions falses. Per tant, el lema de l'any passat, del curs passat, era escoles obertes, escoles segures. Es va fer moltíssima feina amb el Departament de Salut, anàvem de la mà, tot es va fer un protocol de gestió de casos Covid als centres i això, no? Aquest, tot el protocol i totes les actuacions que es van dur a terme, inclosa aquest sistema d'informació que ens permetia fer aquest control, va permetre evitar-nos, no?, aquestes informacions falses i donar una seguretat a la ciutadania respecte com estaven els centres i quina era la situació a cada territori. Els objectius que teníem d'aquest projecte eren, aquí veieu, era mesurar la incidència de Covid-19 als centres educatius de Catalunya, perquè sabíem que no es podrien donar classes si els centres no estaven oberts, si no hi havia una seguretat respecte a tots els alumnes i de tots els professors i totes les persones que treballen a un centre educatiu. Per tant, era molt important recollir la informació dels casos positius que hi havia en aquest col·lectiu. Això hem de pensar que era una recollida que s'havia de fer amb un col·lectiu de més d'1.400.000 persones, alumnes, de 160.000 professors, i totes aquestes persones, tota aquesta informació s'havia de recollir de més de 5.000 centres educatius. Per tant, les dimensions, no?, de tota aquesta recollida de dades era un repte molt gran.
Amb aquesta aplicació i amb aquest projecte, doncs, el que es va aconseguir va ser doncs, aquesta recollida de dades amb tots aquests centres i de totes aquestes persones que finalment entraven al centre educatiu. Per tant, també recollien les dades de totes les persones doncs, que treballàvem doncs, a empreses de neteja, empreses doncs, de menjador, etc. Qualsevol persona que entrés a un centre educatiu havia d'estar, doncs, havia d'estar doncs, en aquest sistema per tal de poder-li fer el seguiment i tallar, en el cas que fos necessari, doncs, la transmissió del contagi. Amb aquesta informació doncs, es van produir, doncs, es va fer una producció de dades, amb totes les dades que es recollien doncs, es van fer múltiples de quadres de comandament i d'informació doncs, de cara a la ciutadania de forma diària i puntual. Per tant, aquí també veurem doncs, que a banda d'obrir les dades per una qüestió doncs, de transparència que pogués arribar doncs, a qualsevol investigador per mitjans de comunicació, el que es feia, sobretot també, doncs, va ser una visualització molt senzilla, una visualització molt visual, molt intuïtiva, que permetés que qualsevol família pogués veure les dades del seu centre i entendre. Per tant, una mica doncs, tots aquests aspectes es van tenir en compte en el disseny i la implementació del projecte. Després, és molt important també, abans de l'inici de curs, abans de diria que vam començar el 13 de setembre del 2020, doncs es va fer una feina molt, molt important de preparació de totes les persones doncs, dels centres educatius. Es va fer molt de material, es van fer tutorials, es van fer moltes formacions tant de l'aplicatiu com del protocol amb el Departament de Salut, es va redactar molta informació per la nostra intranet i la intranet dels centres educatius i es va fer doncs, una pàgina específica que es diu Web Escola Segura, que funciona perquè, evidentment, doncs, encara, doncs, malauradament, estem amb aquesta necessitat no? de fer el seguiment dels contagis i tota aquesta informació i tota aquesta feina va ser essencial per quan els centres van obrir doncs, al setembre estiguessin preparats en aquelles dues primeres setmanes abans de començar, sapiguessin què havien de fer en el cas que hi hagués un contagi, com havien de treballar-ho dins del centre. Dono la paraula a Pilar. Val, doncs, bon dia. Doncs l'objecte d'estudi d'aquest projecte Traça Covid eren els casos sospitosos o casos confirmats i sobretot de les persones que estaven confinades. Respecte a l'àmbit poblacional, doncs eren els alumnes, tots els mestres i professors, el personal d'administració i serveis, també el personal extern que per algun motiu entra als centres, com poden ser els monitors de menjador i els grups de convivència estable. I pel que fa a l'àmbit educatiu, ens vam centrar en els ensenyaments reglats, tots els ensenyaments reglats, i vam excloure les escoles de música i dansa elementals. Aleshores, aquesta és l'eina que va servir per recollir les dades del centre. És l'eina que es diu Traça Covid i que, de fet, va donar nom a tot el projecte. És una eina que la feien servir els equips directius per informar doncs, primer al setembre de la composició dels grups de convivència estable, després informaven la identificació de casos, és a dir, aquelles persones que havien donat positiu. Aquestes dades, a partir del mes de març, les rebíem de salut. Per poder-ho fer, es va haver de fer evolucionar aquesta eina i disposar d'un decret llei que ens permetés que Salut ens passés aquesta informació. Llavors, un cop informats els grups de convivència estables, s'informava també doncs, de les persones que se'ls havia fet una prova i el resultat d'aquesta prova i també la data d'incorporació al centre. Llavors, què ens ha permès totes aquestes dades? No? Doncs, primer, tenir dades a nivell de centre educatiu desagregades completament. Això va significar un canvi cultural molt important a dins del departament, perquè era la primera vegada que es donaven dades a nivell de centre. Vam focalitzar-nos en uns indicadors que fossin rellevants, simples i replicables. El fet de publicar aquestes dades en obert, no?, i fer-les disponibles per tota la ciutadania, pels periodistes i per la comunitat científica,
doncs, va permetre doncs, parlar sempre d'una dada única, val? Perquè tothom anava a buscar les dades, no? Els indicadors, els anava buscant a la mateixa font. Vam fer una visualització de dades només enfocada a la ciutat, a la comunitat educativa, un pare podia saber en tot moment, no? En el centre on porto el meu nen, com està la situació, quants positius hi ha, quants grups confinats hi ha i com estan els centres del voltant. I, per altra banda, es van fer uns quadres de comandament molt més tècnics, més específics, enfocats a la presa de decisions. Pel que fa a la difusió externa, doncs a partir de les dades que ens donava l'aplicació, aquestes dades que ens entraven als directors, als equips directius dels centres, doncs a partir d'exportacions, ho publicàvem a dades obertes, a Sòcrata, i des d'aquí la visualització de la ciutadania llegia les dades de Sòcrata. Per tant, qualsevol canvi que fèiem a Sòcrata cada dia al matí a primera hora, doncs s'actualitzava la visualització externa. Per altra banda, la difusió interna, val? Doncs també a partir d'extraccions de dades de la traça Covid, fèiem uns informes que servien perquè els serveis territorials, al fer el seguiment amb els centres educatius, poguessin fer èmfasi en determinades coses, no? O poguessin aixecar alertes, al tanto que aquest centre té més grups confinats o més positius. Fèiem també extraccions pel Departament de Salut i el Govern i també pel Ministeri d'Educació. Val? Llavors, amb quadres de comandament, facilitava aquest seguiment diari per la presa de decisions. I sempre sota una coordinació periòdica i molt intensa, tant a nivell tècnic com a nivell directiu. Bé, un cop analitzades les dades, per què ens ha servit, no? Doncs hem fet seguiment de l'evolució d'aquests indicadors, hem cercat patrons per fer petites prediccions i hem cedit dades, no? Diferents o més concretes o més ampliades que les que publicàvem a dades obertes i les hem facilitat a la comunitat científica, Hi ha alguns estudis publicats. Algunes evidències, no? Per exemple, una de les dels resums que vam fer a final de curs va ser que amb les dades que teníem, el 98,2% dels centres s'havien mantingut oberts, Només un 2%, no? Van haver de tancar. I normalment eren centres molt petits, que tenien llars d'infants o escoles rurals que tenien un o dos grups classe. I que el 94% dels alumnes i el 97,6% dels docents havien pogut assistir al centre de forma presencial. Una altra evidència, no? Va ser que, si ens fixem en la línia blava, era l'impacte en la població i la línia vermella l'impacte en el centre. Veiem que el pic es produeix un 26 d'octubre a la població i, en canvi, arriba al centre educatiu 5 dies després. Això ens va indicar, no?, que el centre educatiu no era motor de la pandèmia, sinó que era un receptor. Rebia les conseqüències de la població. Val? I un altre missatge clau, no? Doncs vam tenir en el centre educatiu 3 pics, no? El més important va ser el de finals d'octubre. I tot això gràcies a l'anàlisi de les dades. Llavors, respecte a les novetats d'aquest curs, no? I també ens venen molt donades pel que ens diu Salut. Recollim les dades de la persona que està immunitzada, és a dir, la persona que està immunitzada ens arriba de Salut. Per tant, el tractament que se li ha de fer a aquesta persona en cas de ser contacte estret és diferent de si està immunitzada o no està immunitzada. I també doncs, aquest any s'han establert 3 circuits a l'hora de fer les proves. Els més petits van a l'ambulatori i els més grans van a la farmàcia. I això és gràcies a tot un equip. Sí, aquí, ho he comentat a l'inici, no? Aquí, per fer tot aquest projecte ha estat essencial, no? La implicació dels centres educatius, perquè són ells els que van començar a recollir totes les dades, no? De tot el que passava als seus centres. Després, aquestes dades les vam poder automatitzar des de Salut. L'any passat vam fer un decret llei per a aquesta comunicació de dades entre els dos departaments. Aquest any, amb el tema dels immunitzats, hem hagut de retocar aquest decret.
Per tant, tota aquesta feina ha estat essencial doncs, als centres. Els centres serien els que han posat la dada correcta des d'un inici, qui l'han consultada i qui han fet doncs, la gestió necessària d'acord amb els protocols. Per tant, els centres serien aquí doncs, la peça fonamental i després, doncs, evidentment, doncs, tota la coordinació doncs, l'hem fet des del gabinet tècnic del departament amb una col·laboració excel·lent doncs, amb l'àrea TIC, que ha estat doncs, darrere de tots els evolutius que hem hagut d'anar fent doncs, a traçar Covid. Segons els canvis que hi ha hagut als diferents protocols, hem hagut d'anar canviant petites peces no, del traçar Covid. Amb la gestió, no? es van designar 10 persones, una persona per cada servei territorial que tenim aquí a Educació per poder fer la gestió dels casos, de poder donar informació, de poder ajudar els centres amb tota aquesta gestió. Nosaltres doncs, els hi fèiem la coordinació global, però ells doncs, ajudaven doncs, els centres. Com ja he mencionat, el Departament d'Educació doncs, hem treballat de la mà i doncs, hi ha hagut empreses proveïdores que ens han ajudat tant a tot el que seria doncs, els evolutius de l'aplicació com doncs, algunes de les visualitzacions i dels productes que hem fet, com vídeos, explicant què era doncs, tot aquest projecte de cara doncs, a la ciutadania i sobretot als centres educatius i als equips directius. Per tant, aquí teniu una foto de moltes de les persones, bueno, veieu aquí les persones de serveis territorials i de serveis centrals doncs, que hem estat doncs, treballant en aquest projecte des de l'inici. Les lliçons apreses d'aquest projecte, doncs, bé, els objectius doncs, que ens van demanar no? des de la direcció doncs, les van assolir. Ha estat un projecte que ens ha permès doncs, donar una informació veraç i diària i actualitzada doncs, de la situació que hi havia doncs, als centres educatius en relació a la Covid. Com ja he comentat, s'han hagut de fer impuls de canvis normatius doncs, per comunicació de dades personals. Hi ha hagut la traça Covid és l'aplicació doncs, que ha recollit aquestes dades i que ha estat en constant evolució. És un projecte innovador de referència dins del departament. Creiem que no, és una creença compartida per moltes persones del departament, doncs, que no hi ha hagut un projecte que tingués tanta implicació de tants actors diàriament i amb aquesta solidesa. Per tant, és un projecte doncs, de referència. Aquest treball en equip ha estat essencial. Hi ha hagut moltíssimes reunions diàries doncs, de coordinar, depèn del moment de la pandèmia, però moltíssimes reunions amb salut, en internes nostres, amb els serveis territorials, a nivell de direcció. Vull dir que ha estat un projecte que realment ha requerit doncs, aquesta coordinació constant doncs, amb molts actors. Aquestes dades han obert, doncs, ens han estalviat rebre des de sol·licituds de dret d'accés, a peticions parlamentàries, doncs, a consultes doncs, de tot tipus, perquè aquestes dades doncs, des del minut zero les vam posar doncs, en obert doncs, per tota la ciutadania. Tot aquest projecte té un impacte social perquè al final doncs, que les escoles estiguessin obertes i fossin segures doncs, bueno, era un benefici doncs, principalment doncs, pels infants, però per tota la societat, perquè al final quan parlem d'un milió i mig d'alumnes, doncs, evidentment això té impacte doncs, en gairebé doncs, a tota la ciutadania, d'una manera directa o indirecta. I la coordinació, no? El treball en equip i la coordinació a tots els nivells doncs, seria doncs, això, aquestes tasques necessàries, imprescindibles i que sense elles doncs, no un projecte com aquest, d'aquesta complexitat i sobretot d'aquest canvi constant no? per seguir no? la situació doncs, de la pandèmia no hagués estat possible. Per últim, hi ha hagut molta feina, hi ha hagut moltes hores doncs, extres en aquest projecte, hi ha hagut molts nervis, hi ha hagut
però jo crec que el més important és que hi ha hagut una vocació de servei públic de totes les persones doncs, que hi han treballat, que hi han contribuït. Hi ha hagut una implicació, un compromís de l'equip i de tot el departament més enllà doncs, de continguts tècnics. Per tant, doncs, aquest cor no, d'aquest projecte doncs, ha estat perquè tothom des de l'inici sabíem que això era imprescindible doncs, perquè els alumnes, els nens, el jovent doncs, pogués exercir doncs, un dret fonamental com és el dret a l'educació. Doncs amb això, moltes gràcies. Ha estat una explicació molt aclaridora. La veritat, ja havia tingut ocasió de traslladar-vos la meva felicitació en altres moments, però ara que estem aquí en una jornada compartida ho faig de nou. Tenim una pregunta que ens arriba, que bé, dieu, ha explicat que la informació la dona cadascun dels centres, aquests 5.000 centres que estem dient. Heu donat alguna pauta de com s'havia de recollir aquesta informació en els equips directius? Hi havia alguna eina que també els pogués ajudar a fer-ho o cadascun dels centres ha establert els seus criteris d'organització? No, a veure, o sigui, el que comentaven durant la presentació al mes de setembre de l'any del curs 2020, o sigui, l'any passat, no? Doncs es van donar, doncs es van fer formacions, es va donant unes indicacions molt clares al que seria doncs, la intranet, portal de centres dels centres educatius i, per tant, doncs, s'intentava que cadascun dels paràmetres no, que apareixien a l'aplicació doncs, estiguessin clars i que tothom els interpretés de la mateixa manera. I poso un exemple. Doncs, va haver un moment doncs, que hi havia centres que hi havia, bueno, que posaven que eren centres, es confinaven tot el centre, no? I els centres, doncs bueno, vull dir, aquest concepte de confinat, no? No, l'entenien que en el moment que tinguessin un grup de convivència estable, doncs havien de confinar el centre, i això no era així. El centre s'havia de confinar totalment només quan tots els grups de convivència estable doncs, estiguessin confinats. I, per tant, això, per exemple, doncs, va ser un dels criteris de seguida. Doncs, amb aquesta immediatesa, quan vèiem que alguna cosa no coincidia perquè potser hi havia una mala interpretació, potser doncs, les instruccions que es donaven a la intranet no eren prou adients, doncs, el que es feia, doncs, s'intentava doncs, això, fer una notícia, intentar doncs, aclarir no, aquests aspectes, ja fos a través doncs, de la mitjana de comunicació primordial, no, que és la intranet, no, que coordinem des d'aquí, per tots els centres educatius, tant públics com privats, o si no, doncs, a través dels serveis territorials. No? També era una altra opció, però vull dir que els directors i directores de centres educatius han tingut, diguéssim, a l'abast tota la informació de com havien de en cada moment doncs, emplenar doncs, tota la informació. No? La creació de grups de convivència estable, doncs, això també doncs, hi havia doncs, hi havia, i encara hi ha, evidentment, al portal de centres doncs, tota la informació necessària per saber no, com s'ha de fer i perquè al final les dades tinguin la robustesa necessària, no, que tothom doncs, les emplena de la mateixa manera i seguint els mateixos criteris. Explicaves, i a mi em sembla que ha estat possiblement la part més valuosa de tot el projecte, el fet aquell de lluitar contra les fake news. És a dir, el fet de donar una informació que fos veraç. I certament heu aconseguit ser la informació de referència. És a dir, que ningú no dubtava que la informació que publicava Educació, amb les aportacions que arribessin de Salut, doncs fos la veraç. Hi ha algun element d'aquest procés que consideris que ha estat el clau per aconseguir aquesta confiança doncs, dels pares, que allò que estàveu dient era certament el que passava? A veure, jo crec que sobretot nosaltres, tal com rebíem les dades, en qüestió de molt poc temps es publicàvem, vull dir que no hem fet filtres nosaltres de les dades. El que sí que fèiem i fem no, és veure que no hi hagi en algun cas, doncs, i sobretot ara no passa, però a l'inici no, el que ens trobàvem és això, no, l'exemple aquest de persones doncs, que posaven centre confinat quan era un grup confinat, no? Llavors hi havia persones doncs, bueno, que potser doncs, no havien entès de la mateixa no? de la manera que s'exposava doncs, a les actuacions, a les notícies no? de la intranet, doncs, com s'havia de fer. Però en el moment que això, doncs, això va ser a l'inici, les primeres setmanes, però jo crec que
que aquesta tranquil·litat de que diàriament, més o menys a la mateixa hora, no, es publiquen les dades, es publiquen doncs, amb aquesta visualització, però també les tens amb dades obertes, també tenim uns informes diaris, no, que és una mica doncs, que és un entremig entre les dades obertes i la visualització, i veus que allò també, no? Si mires una mica els gràfics, no? Que m'ha ensenyat, tot allò més o menys, vull dir, va encaixant amb el que està passant a nivell global de salut. Nosaltres sempre ho hem tingut, hem estat fent tots els nostres escenaris, no, comparant-nos amb salut, però és que d'una manera natural, no, les corbes han estat doncs, molt semblants, no? Sempre una mica en retard, no? Com comentava la Pilar, però sempre ha estat així, no? Llavors, jo crec que aquest és un element important, no? Saber que sempre pot haver algun centre que no hagi informat bé, tot i que també es va fer una campanya, per d'una manera carinyosa, però per seguir una miqueta, doncs, que tothom m'informés, no? Perquè no tenia sentit, no? I que alguns centres no informessin. I, per tant, a banda de l'obligació legal doncs, que tenien, doncs això, no? Fer un seguiment, no? D'aquells centres i intentar ajudar aquells centres que en algun moment doncs, no van informar, no? Les dades. Ara, les dades de salut, les dades de confinats i de persones doncs, que són positives, com ens venen de salut, aquest tema no el tenim, però tots els primers mesos del projecte, doncs, si un centre doncs, de manera voluntària, per el motiu que fos, no emplenava les dades, doncs sí que es va fer un seguiment, que eren doncs, els menys, no? Però sí que es va fer un seguiment doncs, això perquè no hi hagués cap família que digués al meu centre no està informat, què passa? Bueno, vull dir que es van fer moltes actuacions perquè diguéssim tot el sistema, no? Al final doncs, tingués tota la informació. Ens queden un parell de minuts abans de la pausa i jo vull fer-te una pregunta molt, molt directa. Hem fet una actuació d'emergència davant d'una pandèmia, però l'èxit ha estat molt notable amb aquesta manera de funcionar. Teniu previst que replicar aquest tipus de fórmula per algun altre tipus d'utilitat de cara a informar els ciutadans o a disposar d'informació doncs, per la direcció? O encara és massa prematur? No és prematur i, de fet, dins del departament aquest és un projecte actualment emblemàtic, no? I per tant, doncs, amb tota la feina que estem fent amb nous projectes, doncs, intenta, a la mesura del possible, veure, no? si es pot replicar aquest model, no? És difícil, però vaja, hi ha elements, no? que veiem molt clars, no? com el tema doncs, de l'obertura de dades, de poder doncs, fer visualitzacions d'aquestes dades que ja tenim al sistema. Hi haurà projectes, no? que realment doncs, no necessitaran doncs, això, no? Tenir un sistema d'informació com el Traça Covid darrere perquè ja tenim uns altres i, per tant, és diferent, però tota aquesta part, no? I crec que a nivell de departament ha calat també el missatge de dir obrir les dades, no? Aquesta transparència ens estalvia molta feina, no? Ens treu molta pressió. Jo crec que això, perquè a vegades doncs, veiem, no? Doncs, sempre es demanen dades a alguns projectes, no? I a vegades aquestes dades són febles, no? Per tant, la robustesa de dades i sobretot una vegada aquestes dades doncs, són robustes i són sòlides, doncs, poder posar-les en obert, no? I això doncs, crec que és un tema que ha calat, sí. Doncs deixaríem aquí aquesta intervenció vostra, que torno a felicitar-vos, i seguint el programa que teníem establert, doncs farem una breu pausa. Demanaria, per tant, que tothom estigui al cas de l'hora de tornada i poder reprendre-la ben puntualment. Moltes gràcies i ens veiem d'aquí una estona. Gràcies. Bon dia. M'indiquen que ja podem reprendre aquesta segona part de la jornada de bones pràctiques i ho farem doncs, amb una altra experiència molt interessant, en aquest cas doncs, dut a terme a la GAUR, per introduir la proactivitat en les beques universitàries. Ens acompanyen el Josep Maria Flores, l'Imma Triador i el Francesc Xavier Buendía. I els hi passo doncs, la paraula perquè ens ho puguin explicar. Endavant, doncs.
Bé, hola, bon dia. Soc Josep Maria Flores, de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, de la Direcció General d'Administració Digital, i us venim a explicar, juntament amb la GAUR, amb l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i per la Recerca, una experiència, que és la de proactivitat en beques universitàries, que és una experiència que té dos principis. Un és la proactivitat i l'altre són les beques. Llavors, cadascú us explicarem la nostra visió d'aquest treball conjunt que hem fet. La qüestió comença quan, per part nostra, per part dels òrgans transversals i per part concretament de la Direcció General d'Administració Digital, quan en el procés d'elaboració del Decret d'Administració Digital, del Decret 76-2020, es va incorporar un concepte clau, un concepte que era força nou dintre la Generalitat, que era el de la proactivitat i la personalització. Vam definir que els serveis digitals havien de ser proactius i personalitzats, i que per fer-ho hauríem de comptar quan fos necessari amb el consentiment dels ciutadans, i que per comptar amb aquest consentiment, doncs, en lloc de que cada servei, que cada unitat s'hagués de gestionar aquests consentiments, doncs, vam veure que era més eficient que això es fes de manera conjunta. I, per tant, doncs, que hi hauria un registre de consentiments en el qual, un registre unificat en el qual els ciutadans podrien consentir a rebre aquest tipus de serveis i des del qual podrien controlar l'ús que es fes de les seves dades a efectes de rebre serveis proactius i personalitzats. Bé, aquesta és la base teòrica, és la base normativa, però això s'havia de portar a la pràctica i per fer-ho doncs, havíem de veure què és això, què és un servei proactiu i personalitzat, que consisteix en prestar a cada persona el servei que necessita. Per tant, es tracta d'un servei personalitzat, no t'oferim un servei estàndard, sinó que a tu t'oferim exactament el servei que et convé a tu, sense altres coses que a tu no t'interessin, i prestar-te'l quan ho necessitis. I això és la proactivitat. No ens esperem que ens ho vinguis a demanar, sinó que com que sabem en quin moment ho necessites, doncs t'ho donem just en aquell moment. Clar, la prestació d'aquests serveis implica que l'administració sap moltes coses, sap què necessites i sap quan ho necessites, i efectivament l'administració sap moltes coses, però havíem de fer una recerca sobre exactament què és el que sabem i perquè és la base sobre la qual podíem prestar aquests serveis. I per fer-ho, vam fer un disseny d'aquesta proactivitat i personalització basada en dades, vam fer un estudi Big Data, en el qual vam partir d'un conjunt de dades, que eren les dades de la plataforma corporativa de tramitació GSIT dels anys 2016-2019. Concretament eren 1.200.000 sol·licituds, lògicament anonimitzades, i eren dades de tramitació, de cita prèvia, de queixes, consultes i suggeriments. I a partir d'aquestes dades el que buscàvem eren hipòtesis de coneixement de correlacions entre tràmits, doncs la persona que fa un tràmit també fa l'altre, correlacions entre consultes i cites, en tal tràmit les persones demanen més consultes, després de demanar una, o per exemple, a partir d'un determinat canvi en un tràmit, deixen de fer-se tantes cites prèvies i passen a fer-se més tràmits. Buscàvem generar tot aquest coneixement en correlacions entre tràmits, consultes i cites i també en relació amb els rols que pot tenir el ciutadà, perquè sabíem que hi ha el rol ciutadà, però també el rol intermediari, que és aquella persona que tramita en nom d'un altre. A partir d'analitzar totes aquestes dades, ens van sortir validades unes quantes hipòtesis, una de les quals era, entre moltes altres, era la de que qui demana beca hi sol tornar, que és una hipòtesi doncs, força intuïtiva, perquè tots els que coneixem estudiants doncs, saben que típicament, doncs, això, si demanen beca a primer, solen tornar-hi a segon, a tercer, a quart, i fins que acaben la carrera. I a partir d'aquí, a partir de les diferents hipòtesis que havíem vist validades, ens van sortir possibles serveis productius, possibles funcionalitats productives que podia tenir la plataforma de tramitació corporativa, funcionalitats que incloïen, per exemple, doncs, un servei d'avisos de convocatòries, avisar a la persona interessada en quin moment ha sortit la convocatòria que li interessa. Doncs bé, aquest era un dels 5 possibles serveis productius i per aquest va ser pel qual vam decidir començar, perquè vam veure que entre tots els casos possibles teníem un cas d'ús molt clar de proactivitat que eren les beques universitàries. I per això vam identificar que per part dels òrgans transversals, que en aquell moment érem la Direcció General d'Administració Digital i que se'ns va incorporar doncs, en aquesta aventura, doncs, tant el CETITI com posteriorment la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, anterior Atenció Ciutadana, i també amb la col·laboració del Consorci OC, doncs vam veure que aquests òrgans transversals, que el que estàvem fent era intentar implantar un nou model de servei i que per fer-ho comptàvem doncs, amb una plataforma tecnològica,
amb el coneixement de l'administració digital i que teníem la voluntat de crear peces corporatives que poguessin servir a tots els departaments i a totes les unitats de tots els departaments per implantar aquest model de servei, doncs vam veure que per nosaltres doncs, teníem la nostra mitja taronja, la nostra parella ideal, era una unitat com la GAUR, una unitat amb un servei recurrent, amb un servei que s'ofereix repetidament a les mateixes persones i que, per tant, es prestava molt en aquesta idea de la proactivitat, perquè ja coneixem els nostres clients. Un servei massiu, amb prou volum com perquè estiguessin justificades qualsevol inversió que hi fessin, un servei que necessités peces tecnològiques que a nivell transversal podíem oferir i que no només les necessités, sinó que les exigís perquè hi hagués una exigència de qualitat. I això, ara, quan passem la paraula a la GAUR, doncs ja veieu que ja us explicaran les pressions que tenen ells i l'exigència de qualitat que tenen per part dels seus usuaris. I una unitat, doncs això, amb un coneixement sectorial i amb la tecnificació, amb la capacitat tècnica necessària per afrontar tots aquests canvis. Per tant, que no fos una unitat que anéssim a proposar-li coses i ens diguéssim, bueno, és que no entenem de què ens esteu parlant o nosaltres no hi arribem. Doncs en aquest cas, doncs, la GAUR no és el cas, la GAUR doncs, ha arribat a tot el que els hem proposat i a més. I a partir d'aquí, com que ja teníem l'aparell ideal, doncs es van plantejar de fer la beca proactiva ideal, que seria aquesta, tenim l'estudiant al sofà, i de sobte li arriba un missatge sense que ell hagi hagut de fer res, dient-li, sabem que estudia segon, que compleix totes les condicions i, per tant, aquí tens la beca i que immediatament se li ingressés la beca. Aquesta seria la situació ideal. El que passa és que arribar en aquesta situació implica una administració omniscient, una administració que sap exactament qui compleix totes les condicions. I això vam fer una reflexió, concretament amb la GAUR, però una reflexió més en general en relació amb la implantació de serveis productius i personalitzats, que era la de l'ètica. A partir d'aquí vam elaborar un conjunt de sessions del que en diem APLAP, del Laboratori d'Aprenentatges, un conjunt de sessions amb participació de tots els departaments i amb experts externs per analitzar les implicacions ètiques de noves maneres de prestar serveis, de noves maneres de prestar serveis basades en usos avançats de les dades. I aquesta reflexió ètica ens va conduir a un document, que és el marc de treball ètic dels algoritmes, que us convidem a visitar-lo, que és un conjunt de propostes que hauríem d'implantar a la Generalitat per assegurar doncs, això, doncs, que implantem noves maneres de prestar serveis, però sense riscos que no puguem assumir. I en aquesta reflexió el que vam veure és que vam constatar que com a administració disposem de dades imperfectes, doncs en el cas, per exemple, dels estudiants, sabem les seves dades econòmiques i familiars de fa un any, però no sabem el que li ha passat a l'estudiant durant aquest any. I que, per tant, prendre decisions sobre dades, si aquestes són imperfectes, doncs implica uns riscos i unes responsabilitats que havíem de valorar. En aquest cas ens vam plantejar, doncs, què passa si ens equivoquem? Què passa si li oferim proactivament una beca, a qui ja no li toca? O, potser pitjor encara, què passa si a algú li diem a tu ja no te l'oferim perquè sabem que no hi arribes i, en canvi, sí que aquesta persona havia passat a complir les condicions. Vam veure que aquest risc era massa elevat i que, per tant, la beca ideal no la podíem implantar, però el que sí que podíem implantar era una beca proactiva més real, que és una mica més llarga en quant a passos, però que també és un salt important respecte a la gestió tradicional. La beca proactiva real consisteix en que, d'entrada, tenim un estudiant que s'ha subscrit als avisos, doncs, en algun moment ens ha dit que començava a estudiar i que voldria estar atent a la qüestió de les beques. A partir d'aquí, en el moment en què comença la convocatòria de cada any, doncs, comença per exemple, la de l'estiu passat, aquest estudiant rep un correu d'avís, aquest correu d'avís hi clica i entra i el porta cap a un formulari que ja està preomplert amb totes les dades que disposem d'ell de la convocatòria anterior, d'ell o d'ella. I si les dades no han canviat, l'únic que haurà de fer aquest estudiant és confirmar. Per tant, amb molts pocs clics, doncs, l'estudiant veu un avís, entra, es mira les dades, doncs sí, no ha canviat, clica i ja ho té tot fet. A partir d'aquí, la GAUR li genera un certificat automàtic per no pagar la matrícula universitària, si és el cas, i si és el cas, doncs cobra la beca i doncs, se'n pot oblidar fins l'any que ve en què tornarà a rebre aquest correu d'avís i, per tant, la preocupació, l'estrès que li podria generar la beca un estudiant, doncs, amb tot aquest sistema doncs, desapareix o es disminueix notablement. Per implantar aquesta beca proactiva, que no és ideal, però si costa força, doncs hi ha un conjunt de peces que hem anat desenvolupant, que són les que us presentem ara. D'entrada, com us comentàvem, perquè venia referenciat en el decret d'administració digital, el registre de consentiments de serveis proactius, que consisteix en un espai en l'àrea privada de qualsevol persona, en la qual veu tota l'oferta de serveis proactius i personalitzats que li fem des de la Generalitat
i en el qual doncs, pot subscriure's i desubscriure's, pot donar consentiment i retirar-lo a qualsevol d'aquests serveis, entrant, mirant en què consisteix aquest servei, què li oferirà, doncs, per exemple, en el cas de les beques, doncs, mirant que val, si em subscric aquí, doncs, rebré un avís cada vegada que hi hagi una convocatòria de tal tipus de beques. No? I veient la informació sobre la protecció de dades. Això permet doncs, gestionar aquest servei de manera que la unitat no necessiti intervenir-hi. I aquest servei, aquest consentiment, un cop s'ha rebut, es materialitza en un servei que és el de servei d'avisos proactius. És un servei que cada departament se'l pot configurar. A partir d'allí hi ha una detecció d'en quin moment una persona compleix les condicions. Aquest és un servei que està plantejat per un cas més general. En el cas de convocatòries com les de beques, doncs, simplement la condició és que quan hi ha una convocatòria, totes les persones que hi ha a la llista doncs, rebran aquest correu electrònic. Un correu electrònic que la unitat el pot configurar i és un correu electrònic doncs, que en aquest cas el portaria cap al formulari preomplert. I és un correu electrònic que, si la persona el perd, doncs, també a la seva àrea privada doncs, també té registre de tots aquests missatges proactius que han anat rebent. Un altre element, a part d'aquesta proactivitat, molt bé, l'estudiant ha rebut aquest correu electrònic i diu, ah, doncs perfecte, doncs entro a tramitar. Aquí un altre requisit que ens va posar la Gabor sobre la taula era que necessitem una identificació fàcil per a tothom. La Gabor partia d'un punt de partida que era el sistema de tramitació del Ministeri, en què hi havia un sistema d'usuari i contrasenya més o menys fàcil d'usar, I en canvi, en el context català, doncs, teníem, a part dels certificats digitals, que ja sabem que són problemàtics, que per moltes persones són difícils d'usar, doncs, teníem molta feina d'IDCAT mòbil. Però és veritat que l'IDCAT mòbil, tal i com ens el vam trobar en el moment en què vam començar a voltar aquest projecte, fa un any i mig amb la GAUR, doncs, bàsicament cobria les persones que tinguin NIF i targeta sanitària. Hi havia tots uns altres col·lectius que no quedaven coberts. Llavors, aquí, a partir de la insistència per part de la GAUR, del fet que havíem de tenir cobert el 100% dels estudiants, doncs vam anar abordant doncs, amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana en aquells moments i amb el Consorci OC, que és el prestador del servei d'alta de dedicat mòbil, doncs vam anar aconseguint incorporar nous col·lectius, doncs, com les persones que tenen MUFACE, els extracomunitaris que tenen NIF, els comunitaris que tenen NIF, altres persones que tenen altres casuístiques que per qualsevol motiu no poden omplir la sol·licitud o fins i tot aquelles persones que el darrer dia, a darrera hora, intenten registrar-se i no hi ha ningú a l'oficina que els pugui atendre. Doncs a través de diferents solucions per part del Consorci OC i d'Atenció Ciutadana doncs, s'ha aconseguit donar cobertura a tots aquests col·lectius i, per tant, en el moment en què va sortir la beca d'enguany, doncs, ja arribàvem en aquest 100% d'estudiants als quals els hi podíem donar cobertura. Amb tot això, l'estudiant doncs, havia trobat un enllaç, havia entrat, s'havia aconseguit identificar i a partir d'aquí es trobava el formulari preomplert. Per trobar-se el formulari amb totes les seves dades posades, hi ha hagut tot un treball, tot un cicle de vida, que és el que us expliquem aquí. L'estiu de l'any anterior, l'estudiant havia donat la seva beca, havia donat unes dades i, posteriorment, la GAUR les havia processat. Per tant, alguna podia ser que hagués estat corregida a partir de verificacions internes o de requeriments de documentació. A partir d'aquí, a la primavera d'enguany, la GAUR ens va formalitzar un encàrrec de tractament i a partir d'aquest encàrrec de tractament ens va poder fer entrega d'un fitxer per a cadascun dels estudiants. Doncs, si hi havia 50.000 estudiants que havien fet la sol·licitud l'any anterior, doncs ens van entregar 50.000 fitxers que van dipositar a la plataforma de tramitació amb les dades ja preparades de cada estudiant. De manera que quan aquest estiu, a mitjans de juliol, es va obrir la convocatòria, cada estudiant, en el moment d'accedir al formulari, la plataforma de tramitació mirava si hi havia un fitxer de dades associat amb aquest estudiant i si hi era, doncs li preguntava si volia recuperar dades de les seves tramitacions anteriors perquè, bé, doncs com que es tractava d'un ús de dades diferent de l'ús pel qual l'estudiant havia donat dades per al 2020 però no el volíem utilitzar per al 2021, doncs li plantejàvem el seu consentiment per si volia recuperar aquestes dades i a partir d'aquí doncs se li pintaven aquestes dades de l'any anterior. I com us he explicat abans, doncs, si les dades no havien canviat, doncs l'estudiant simplement el que havia de fer era fer clic al final a enviar i no s'havia de preocupar més. I, finalment, a efectes de preomplert, la història s'acaba quan aquest hivern, d'aquí a poques setmanes, doncs, la convocatòria aquesta s'ha tancat ja el mes d'octubre i, passat un termini prudencial, doncs, el que farem és destruir aquests fitxers de dades doncs, perquè ja han completat la seva finalitat. I bé, amb això doncs, tenim l'estudiant que ha rebut l'avís, que s'ha identificat, que ha entrat, s'ha trobat les seves dades i se'ls ha trobat en un formulari multidispositiu.
I aquí també la col·laboració entre òrgans transversals i la GAUR ha estat fonamental de cara a desenvolupar aquests formularis multidispositiu. Fa un any i mig, que és quan vam començar amb tot això, teníem uns formularis multidispositiu, uns formularis HTML, que permetien fer un conjunt de coses limitat, servien per a determinats tràmits, però en la col·laboració amb la GAUR doncs, vam identificar tot de coses que també era important que poguessin fer aquests formularis i que s'havien d'anar desenvolupant. Doncs, com, per exemple, doncs, que hi haguessin esborranys, si l'estudiant comença a omplir la seva sol·licitud però s'adona que li falta una dada, doncs no pot ser que se'n vagi i que demà quan hi torni hagi de començar des de zero. Per tant, havien de poder gravar sol·licituds que estigués a mitges. Es van desenvolupar tot de fragments, tot de peces que eren necessaris pel formulari per diferents motius i van desenvolupar també conjuntament amb la GAUR de quina manera en l'àrea privada doncs, s'havia de poder fer seguiment d'aquests tràmits. I a partir d'aquí doncs, us hem comentat de quina manera la col·laboració amb la GAUR ens ha permès desenvolupar tot aquest estàndard corporatiu d'un servei digital fàcil d'usar i passo la paraula a la Imma perquè us ho expliqui doncs, per part de la GAUR com ha estat la vivència d'aquest procés de transformació. Molt bon dia. Jo sóc Imma Triador, directora de l'àrea d'universitats de la GAUR, que conjuntament amb Francesc Xavier Buendía, director de l'àrea TIC, farem la presentació d'aquesta part del projecte i de l'impacte que ha tingut aquesta part. El projecte de transformació tecnològica, evidentment, té com a objectiu arribar a una gestió més eficient, de qualitat i ràpida. Però, per primera vegada, hem posat el ciutadà com a centre del disseny de les beques i ajudes universitàries de la GAUR. Per marcar una mica la institució, la GAUR és una agència que va ser creada el 2001 per executar programes de beques, préstecs, subvencions en l'àmbit d'universitats i recerca. A la darrera reestructuració del govern estem adscrits al Departament de Recerca i Universitats. Per posar en context la GAUR com a agència de gestió, hem destacat algunes dades d'activitats de la part tecnològica i indicadors de gestió únicament de la part d'universitats, que és on s'emmarca aquest projecte amb dues línies de convocatòries d'universitats. Sí, jo volia destacar-vos que el nostre back office de gestió és el BOGA. A mode d'exemple, com podeu veure a la diapositiva, gestionem grans volums d'expedients a l'any. Concretament, aquest any 2020 vam gestionar més de 460.000 expedients i més de 7.700.000 consums d'interoperabilitat, entre d'altres dades que podeu veure en aquesta diapositiva. El nostre model TIC està basat en tenir un equip de desenvolupament d'infl·legència que permet fer el nostre... que permet que el nostre personal informàtic especialitzat doni una resposta ràpida i eficient als requeriments i als canvis necessaris per tramitar les beques i ajuts. Treballem colze en colze amb les àrees de gestió de la GAUR i d'altres entitats per donar aquesta resposta ràpida i de qualitat. Permeteu-me que us digui que aquest model, que fa molts anys que estem desenvolupant, ha esdevingut un model d'èxit que ens ha permès emprendre aquests projectes de manera ràpida i dedicada, diríem. Aquest any 2021 hem introduït molts canvis rellevants a nivell tecnològic i de gestió i hem implementat a mode de pilot a les beques i els hem implementat a les beques equitat a mode de pilot. Aquesta convocatòria d'ajuts té unes 50.000 sol·licituds cada any i ara us explicarem una miqueta amb totes les àrees de gestió com han anat funcionant. Aquí veieu totes les àrees de gestió. S'acopla això. Els canvis que hem anat introduint. I veureu que cada àrea de gestió sempre hem posat a la ciutadania en el centre i el seguiment en tot moment de la normativa aplicable. Tot seguit explicarem els canvis més rellevants en cada una d'aquestes àrees. Bé, l'apartat de disseny i comunicació és on es pot explicar una miqueta la complexitat de les beques i ajudes que gestionem. Com hem comentat, se sent? Jo no me sento. No
Sí, perdoneu, és que jo no us sent. Com hem comentat, s'ha fet el disseny de la convocatòria Equitat del curs 21-22 pensant en el ciutadà i posar-lo com a centre. Venim actualment d'una situació molt complexa per part del ciutadà que té moltes convocatòries diferents dirigides a ells per finançar els seus estudis i els genera molta dificultat de comprensió i també de seguiment dels terminis de presentació de sol·licituds. En aquest escenari és molt fàcil que l'estudiant deixi d'optar alguna de les beques per finançar els seus estudis i això és preocupant. Si ens centrem en l'oferta de beques i ajudes de la GAUR, tindrem una idea aproximada del desconcert que poden tenir els estudiants. Actualment tenim 5 convocatòries i procediments dirigits als estudiants per finançar els seus estudis. Comencem amb una que us explico, que és una acreditació econòmica per matricular-se condicionalment sense pagar el preu de la matrícula universitària. Amb aquest procediment ja estem corregint un defecte previ de mal disseny de convocatòria de beca en els estudiants. En aquest cas afecta el termini. Les matriculacions són anteriors al resultat de les beques, per la qual cosa aquesta acreditació econòmica ve a corregir aquest desajust, permetent que els estudiants es puguin matricular condicionalment fins a tenir el resultat de la beca. Tenim també per l'estudiant la beca general, que encara convoca el Ministeri en espera de traspàs de la beca, però que gestiona la GAUR. Tenim la beca Equitat, que és una acreditació de tant de renda i en cas de no obtenir la beca general i estar dintre d'uns trams de renda, pots accedir a una bonificació d'un 80 o 70% de la matrícula. És incompatible amb la beca anterior. Si ets un estudiant resident a les comarques de l'Alt Pirineu, Aran o Solsonès, tens la possibilitat també que tinguis un ajut complementari a la matrícula. I si ets un estudiant d'un centre escrit, per una altra convocatòria i un altre procediment, una altra sol·licitud, pots demanar també una minoració del preu de la matrícula. Així ens veieu l'escenari general i per contrastar tota aquesta problemàtica treballem amb el primer objectiu que tenim de finestreta única. És a dir, que amb una única sol·licitud l'estudiant pugui sol·licitar totes les beques i ajudes que té disponibles i que sigui l'administració qui li digui quines beques li corresponen. Aquest seria també un dels primers proactius que volem fer. Aquí, en aquest cas, és simplificar, val? Simplificar doncs, tota aquesta complexitat de les beques i ajuts universitaris que actualment tenen a disposició els estudiants. Això és possible perquè totes aquestes convocatòries tenen uns requisits bàsics generals de nacionalitat i de renda i patrimoni, que és la base de les adjudicacions dels ajuts. I posteriorment, amb la informació que emplena el sol·licitant del lloc de residència i centre d'estudis, es pot otorgar la resta d'ajuts. Actualment tenim solament finestreta única 2 d'aquests procediments, el de matrícula condicional i el de beca Equitat, precisament que ha sigut el que hem fet la prova pilot. És un objectiu a aconseguir i estem treballant. La principal dificultat és que una de les convocatòries més importants que tenim d'incorporar la finestreta única és les beques generals del Ministeri. Aquestes, com sabeu, sempre estan en procés de traspàs. Un altre de... Aquest sí que és un tràmit proactiu que hem aplicat doncs, a la convocatòria Equitat, ha estat aquesta facilitat d'informació i accés al tràmit amb els sol·licitants que van donar el seu consentiment en convocatòries anteriors, han rebut uns avisos amb la informació de que es havia publicat la convocatòria, a més amb l'accés directe al tràmit, on han pogut trobar una sol·licitud preomplenada per validar o modificar. Aquest objectiu s'ha aconseguit, però sí que cal una difusió més gran d'aquesta funcionalitat, perquè realment
Això té uns avantatges molt grans, tant pel propi ciutadà, com diguéssim, que no se'ls hi passarien les convocatòries de beques, tindria tota la informació actualitzada i facilitat del tràmit. I, per altra part, també el preemplenat també ajuda molt a la gestió. Estem parlant d'uns volums molt grans de sol·licituds, de 50.000 sol·licituds, que s'han de gestionar en poc temps, en validacions, i clar, la qualitat de les dades que tenim ens facilita molt. Heu de pensar que doncs, tenim validacions de renda, patrimoni, d'unitats familiars, qualsevol error, DNIs o noms pot dificultar doncs, aquests intercanvis d'informació. Que en vinguin unes dades preomplertes doncs, facilita molt que aquestes dades siguin de qualitat i facilita molt també als gestors la seva revisió i la seva adjudicació ràpida. En aquest apartat doncs, aniríem per aquests dos objectius. Un, que l'aconseguirem en algun moment, la finestreta única, i que serà un canvi realment important. I els tràmits proactius els hem provat, han funcionat i cal doncs, una difusió més gran d'aquesta funcionalitat, com us comentava. Explicar-vos de tall sobretot el canvi que s'està dient a nivell de formularis. Tens el micro en silenci, Javier. Et sentim a través del delim. Ara. El que us comentava ara, us comentaré una miqueta amb més detall el model tecnològic, amb brevetat també, relacionat amb els formularis que ja apuntaves, Josep Maria. En principi, partim d'un escenari en el qual fem servir formularis en format PDF. Com ja sabeu, són formularis que tenen molta limitació en els dispositius en els quals es pot treballar. I, a més, per la complexitat que tenen els convocatoris i per tot el volum de la informació que es demana, doncs, tenim formularis que són molt extensos i complexes, als quals hi hem d'afegir moltes validacions i moltes d'aquestes validacions repercuteixen després també en el nostre back office a l'hora de fer la gestió que fan els nostres gestors. No? Clar, la idea és simplificar tot això. Hem treballat llavors amb aquesta part de canviar la tecnologia, introduir els formularis intel·ligents de tipus web, que són molt més estàndards que els PDF, són formularis que permeten afegir ajudes addicionals per informar els camps que puguin ser més problemàtics. Això implica una millor informació al ciutadà. Llavors, també hem introduït el tema de l'emplenat de la... Ai, perdó. Això també implica la introducció de l'emplenat. Emplenem la majoria de la informació que hi ha al formulari. Ens deixem d'introduir la informació que no podem preemplenar per un tema de protecció de dades per la seva criticitat. Però en principi els emplenem pràcticament tots. I aquesta informació, el rellevant és que ja ve directament del back office. Per tant, ja ve d'informació treballada i de qualitat. D'acord? Llavors, això dona molta més versatilitat i molta més eficiència a l'hora de fer el tractament quan ens arriba. I llavors també la introducció de validacions d'interoperabilitat que es facin ja directament des del formulari un cop s'envia. Un cop l'usuari ja està prou identificat i ja s'ha fet l'enviament, doncs el propi sistema que validi la informació que ha introduït el sol·licitant perquè a nosaltres ens arribi si ja està verificada o no. I, òbviament, també la possibilitat de tenir els esborranys que permet a l'usuari anar introduint la sol·licitud, que, com deia, és força extensa i clar, la idea és anar guardant i poder enviar-la quan ja ho tingui tot complet. Un altre fet rellevant que ja ha apuntat també el Josep Maria és el tema de la seguretat i la identificació. Per poder fer una identificació prèvia necessitàvem que tothom tingués un sistema fàcil per poder entrar a la seu electrònica i d'aquesta manera mostrar-se el formulari amb totes les dades incorporades. Val? Aquí teníem problemes per fer-ho amb el sistema que teníem abans i ara amb la introducció de la videoidentificació ha permès
que tots aquests col·lectius que tenien problemàtiques per entrar amb el sistema fàcil no s'hagin de desplaçar a una entitat a demanar el seu accés, sinó que amb aquesta identificació també puguin tenir un accés ràpid i poder fer la tramitació online des de casa seva. En aquest apartat estem treballant en quatre punts de millora. Primer, en la tramitació amb el PE, perquè les bases reguladores estableixen que si sol·licitats presenta requeriment per mitjà telemàtic, encara hem d'acceptar la sol·licitud en paper i a registre. Xavier, tanca el micro, perquè em sembla que se'ns acopa. Perdó, em sentiu? Perdoneu. Bueno, deia que en aquest apartat estem treballant en quatre punts de millora. Primer és la eliminació de la tramitació en paper. És a dir, malgrat les bases reguladores, el mitjà preferent per presentar la sol·licitud és telemàtic, doncs encara hi pot haver, no és en general, però sí que hi pot haver encara la presentació de sol·licituds en paper via registre, perquè no estan obligats. En aquest sentit, tenint en compte que el nostre col·lectiu és l'estudiant universitari, estem en procés de tramitació de l'ordre d'obligatorietat de presentació telemàtica, tal com preveu la llei de procediments administratius per determinats tipus de col·lectius. Això pues, pot semblar, ja dic, en principi estem treballant amb un volum de 50.000 sol·licituds, poques persones ho presenten en paper, però hi ha només un percentatge molt petit que presenta molta documentació per tractar. Per tant, aquesta sí que serà una millora que la tenim ara ja en procés de revisió i esperem que el proper any doncs, ja hi hagi aquesta obligatorietat dels tràmits telemàtics. Després, l'altre punt és els canals de tramitació. Els canals en general de comunicació electrònica amb els estudiants, tenint en compte aquests grans volums, és poc àgils. Molts estudiants fan servir la petició genèrica quan han de presentar documentació relacionada amb la seva beca. I, clar, la petició genèrica té problema que no està vinculada en el seu expedient. I la qual cosa és el tractament d'un volum important d'informació que tenim de gestionar. Per corregir això, s'ha implementat un tràmit nou, un tràmit propi de la GAUR dins de tràmit GenCat, que permet aquesta vinculació, és a dir, quan l'estudiant presenta documentació o pot presentar al·legació, recurs a través d'aquest canal, doncs se li vincula directament a l'expedient. Això és molt important, tenint en compte sempre, com us dic, no hem de perdre de vista els volums. Perquè amb volums més petits doncs es pot treballar d'una altra manera, però nosaltres necessitem doncs, aquesta agilitat. No? M'avisen que anem una mica passats de temps. Sí, de temps. Anem ràpid. Un segon. Anem per l'altre. Els volums de requeriment de documentació, doncs, com tots sabem, estem obligats a no demanar la documentació que ja tenim del sol·licitant. Estem validant quantitat d'informació amb la PICA, amb la Plataforma d'Integració i Col·laboració Administrativa, des del renda, patrimoni, discapacitat, família nombrosa, estrangeria, molts documents, però a part, i anem a l'altre apartat, automatització d'intercanvis d'informació, també estem fent convenis amb altres institucions, com poden ser les universitats, per tenir accés doncs, a documents que necessitem per a les tramitacions de les beques, com poden ser els expedients acadèmics. Passem, gràcies. Ràpidament, un dels factors també molt importants que hem determinat i hem detectat en aquest projecte és la gestió d'incidències. Com comentava la Imma, un dels principals factors que tenim a la GAUR és fer aquest acompanyament a l'estudiant per fer aquest seguiment de que tothom pugui tenir accés a fer la tramitació. El que hem vist és que partim de múltiples canals de comunicació, telèfon, correu electrònic, formularis TQS, 012, etcètera, que fa difícil el fet de determinar quina és l'àrea que destinatària de la incidència o de la qüestió que té el ciutadà sobre la taula i que li impedeix poder fer la tramitació. No?
Tenint en compte que estem parlant de grans volums de persones que estan involucrades amb aquesta tramitació, doncs això implica, clar, un dimensionament dels equips per intentar resoldre les incidències i fer aquest seguiment, cosa que ha provocat una sobrecàrrega en la gestió, no? Tot això ens ha fet veure que hem de treballar amb tot un sistema diferent en el qual tinguem una centralització dels canals de comunicació del ciutadà i establir un primer grup d'atenció a aquest estudiantat que permeti fer una primera aproximació a el que és la incidència, inclús resoldre-la en aquest punt. I en cas de no poder-ho resoldre, doncs enviar-ho als equips experts, tant de nivell tècnic, tecnològic, com els nostres gestors de la GAU, si fos un problema d'aquella, diríem, de la tramitació funcional, no? A més, a banda de tota aquesta estructura per donar aquesta atenció a la ciutadania, també s'han incorporat nous sistemes automatitzats que permeten donar aquesta assistència, com per exemple un chatbot que davant d'una incidència a l'hora d'introduir el formulari, doncs ja sigui capaç de donar un suport a l'usuari del que li està passant i de com solucionar-ho. I també fomentar aquestes millores de comunicació amb la ciutadania. Com veieu, hi ha tres factors que encara s'estan treballant i intensament de cara als nous reptes que podem tenir en el curs que ve, i dos ja els hem assolit i creiem que amb les enquestes doncs podrem veure quin impacte ha tingut realment tot plegat. Bé, el suport de la tramitació com... Bé, el suport a la tramitació, doncs, bàsicament és l'acompanyament que fem a l'estudiant. Ja s'han dit amb altres presentació. Aquí fem bàsicament el seguiment a les persones que han tingut problemes amb la seva sol·licitud i que han fet peticions per diferents canals. És a dir, nosaltres revisem els canals on han fet les peticions i si finalment han pogut solucionar els seus dubtes i han presentat la sol·licitud. També és establir aquest canal més directe del tràmit propi de la GAUR vinculat a l'expedient i també tenim intenció d'incorporar progressivament les oficines d'atenció ciutadana per tal que també donguin aquest suport al ciutadà i intensificar l'intercanvi d'informació de forma directa amb altres institucions. Aquests serien una miqueta tots aquests aspectes ja s'han comentat anteriorment. Avaluació contínua. Aquí sí que, a veure, en principi, l'avaluació contínua... No, només recordar-vos que anem com 10 molt tard, minuts passats de l'horari. Anem molt ràpid, anem molt ràpid. En principi, bueno, bàsicament és l'efectivitat. Bueno, repassem una miqueta, doncs si voleu, l'avaluació contínua. Una mica és... ens permet veure l'efectivitat de les mesures implementades. En aquest sentit, la GAU realitza cada any una enquesta als nostres usuaris que ens permet veure el grau de satisfacció. En aquest projecte, nosaltres també tenim programada una enquesta per valorar aquesta prova pilot de la beca Equitat que hem fet aquest any. En espera dels resultats, de com ens avaluen aquests canvis que hem fet, doncs sí que tenim hem d'avançar cap a la finestreta única, hem de fomentar la inscripció als tràmits proactius, hem de millorar la comprensió dels formularis creant grups de treball previs que ens diguin quines coses no s'entenen i introduir ajudes addicionals i analitzar qualsevol camp de millora. Però la nostra aposta principal és aquesta enquesta que ens avaluï realment el resultat i la satisfacció que pot tenir els usuaris amb aquests canvis tecnològics que hem fet en la tramitació d'aquestes ajudes. Molt bé. Doncs escolteu, si us sembla, ho deixem aquí perquè si no se'ns anirà l'horari ja molt tard. Eren molts. I entenc que... Hi ha moltes ganes d'explicar-ho. Que la presentació també estarà disponible per tot el públic. He vist que hi ha ganes per, primer de tot, felicitar-vos per aquesta
parella ideal que anunciava abans el Josep Maria. Penso que realment la col·laboració que hi ha hagut aquí estreta entre la GAUR i els òrgans transversals i molt específicament la Direcció General d'Administració Digital ha estat molt fructífera i veig que teniu interès de fer créixer aquesta planta que dèiem en el sentit d'introduir doncs, altres elements d'interoperabilitat que facilitin aquest concepte doncs, de que el ciutadà, en aquest cas doncs, els estudiants, doncs, no hagin de portar aquella informació que ja tenim l'administració. És realment un cas d'èxit de com treballar les dades i realment doncs, us felicito. I com que anem tan justos de temps, doncs ja us acomiado i donaré pas a que entri la última de les ponències que tenim avui. Moltes gràcies. Bé, l'últim de les experiències exitoses que presentarem en aquesta jornada de bones pràctiques fa referència a una comunitat d'aprenentatge que ha hagut d'adaptar-se també a les dificultats, a les situacions, a les complexitats que ha tingut la pandèmia. Molt especialment el fet d'haver-nos de confinar i canviar tota la manera de fer les coses. Hi havia previstos una sèrie de cursos presencials i en el moment en què se'ns confinen doncs tenen un repte. Bé, ens acompanyen aquí doncs, la Conxita i la Rosa i els hi cedeixo la paraula. Hola, bon dia a tothom. Doncs sí, aquesta presentació la farem entre la Conxeta Navarro i jo mateixa, que estem treballant a l'Oficina d'Innovació i Administració Digital. I aleshores, l'experiència que us presentem gira al voltant de les necessitats dels formadors, de les activitats formatives del catàleg de l'escola, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, molt acotat a l'àmbit de l'administració digital. Activitats que impulsem des de la OIAT. Com ja ens ha comentat el Quim, aquest projecte va néixer arran d'un repte, no? I quin va ser el repte que es van trobar? Va ser afrontar la formació en línia. Però ja veieu que estic parlant així com a poc perquè no... És que, Conxita, oi que sí, no volem avançar-nos molt. I aleshores, per què no volem avançar-nos? Mira, no volem avançar-nos molt, perquè quan vam abordar com faríem la presentació, vam pensar en dues coses. Vam pensar que fos una presentació doncs amb el mateix tarannà del projecte, un tarannà innovador, una mica diferent a l'habitual. I per altra banda, perquè volem donar veu a tothom que has participat en aquest projecte. No volíem que només se sentissiu a la Rosa i a mi, perquè nosaltres som una petita part d'aquest projecte i d'aquesta comunitat que hem creat. Per tant, ho farem mitjançant un vídeo. Canviarem una mica el ritme d'aquest matí i en comptes de fer-vos un PowerPoint i una presentació, ho farem mitjançant un vídeo. Però abans de dir endavant vídeo, volem que la Rosa faci alguns agraïments especials. Sí, com diu la Conxita, aquest vídeo estem tots representats d'alguna manera i dels formadors, doncs, ens hauria agraït que poguéssiu estar tots, però això ha estat impossible i al final pues, hi ha quatre persones que s'han mostrat i que ens han ajudat a fer aquesta petit tast que us oferim avui i els volem donar les gràcies de forma molt especial. Aquestes persones són la Jorge Azpilicueta, el Daniel Barco, la Montse Prieto i la Mònica Sanz, que ara els veureu, però volíem agrair-los aquesta participació. Així que ara sí, endavant vídeo. 6 de març de 2020. Bona nit. L'Organització Mundial de la Salut diu que ja s'ha arribat als 100.000 casos de coronavirus a tot el món. El coronavirus comença a aparèixer a les nostres vides, amb 100.000 casos confirmats i amb les primeres afectacions. El confinament de la Conca d'Òdena, la cancel·lació de fires internacionals com el Mobile World Congress i les imatges que arribaven de països com Itàlia o el Japó eren poc esperançadores. La Generalitat i algunes empreses inicien plans de teletreball. A partir de demà, aquestes taules estaran buides. Zurich envia el total de la plantilla a tot l'estat, 2.000 treballadors, a fer teletreball. L'objectiu era el d'evitar possibles brots que aturessin l'activitat. Però el que ningú podia imaginar-se és el que arribaria només uns dies després. Hay un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. El govern espanyol decreta l'estat d'alarma i tot s'atura. Ciutats buides i cases plenes. Només els serveis essencials tenen permesa la mobilitat. Fins i tot la gestió de la pandèmia es fa a través d'una pantalla. Hola, Conxita, com estàs? Tenia ganes de parlar amb tu.
Sí, estem bé, a veure, dintre de les circumstàncies, no? Perquè tot és molt estrany, ha canviat tot molt. Però bueno, la família està bé, tenim bona salut i això és el més important ara mateix, no? Doncs mira, jo et volia parlar amb tu sobre el tema de la formació. És que em preocupa la formació, tota la formació que tenim planificada en l'àmbit d'administració digital i a veure què fem ara amb aquesta situació de Covid que tenim. Pues sí, la veritat és que jo també volia comentar-t'ho, perquè teníem tot preparat per a la presencialitat. Estàvem tan il·lusionats que l'àmbit d'administració digital estava al catàleg i ara resulta que ha quedat tot parat i no pot ser. És a dir, hem de passar-lo tot, jo crec, que en línia. Què penses tu? Totalment d'acord. Jo crec que hem de buscar, a més, Conxita, hem de ser una mica creatives i hem de buscar recursos àgils, hem de buscar alguna cosa que els sigui fàcil de seguir, que els enganxi, perquè pensa una cosa, que és que estan a casa amb aquesta situació, que si a sobre els posem un totxo perquè ara segueixin, és que no serà productiu. Hem de buscar alguna cosa que els sigui fàcil de pair d'alguna manera, no? Sí, sí, estic totalment d'acord. I el que hauríem de fer és no parar, perquè la formació precisament en aquest entorn és el que necessitem més que mai, no? Tu creus que ho aconseguirem, Rosa? I tant. Mira, Conxita, dono un parell de voltes, tornem a parlar-lo i segur que ho trobem i en sortirem. Segur que sí. Segur, segur. Ens veiem. I tant. Tornem a parlar no res. D'acord. La pandèmia fa que l'administració digital es constitueixi com un pilar de l'administració pública, sobretot per la gestió de tots els ajuts Covid. A més, arriba el teletreball, augmenta el volum de feina i es generen noves formes de relacionar-se. Tot plegat fa necessari impartir cursos d'administració digital 100% virtuals als empleats públics de la Generalitat. Així que, després de molt buscar i molt treballar, vam topar amb el Terri. Interactiu. És interessant, és ameno, és pràctic i està adaptat als estils, als diferents estils d'aprenentatge dels formadors mateixos. Volia dar-vos un gust de lo que és un dels mòduls, no? I com funcionen els mòduls a l'interior dels mòduls de la guia, perquè no és només un llibre on la gent pot llegir i molt analògic. És un tema molt interactiu i ara volia compartir amb vosaltres això, aquest un exemple, i he escollit el mòdul 3, no? El mòdul 3 de la guia del Club Mola, i el mòdul 3 és la gestió de l'atenció i energia dels participants. Està fet amb Canva, que és una aplicació que utilitzem molt per crear gràfics molt interessants i molt divertits, amb més colors, etc., perquè això no sigui en blanc i negre. I a més, quan baixem, veiem que hi ha una introducció, escrita, però també invitem a la gent a mirar un vídeo d'introducció al mòdul, que tot el que podem veure en el mòdul està en el vídeo explicat. Okay, més o menys, la introducció està explicat. Doncs hi ha una mescla de vídeo i llegir, no? Vídeo i llegir, dibuix animat i llegir, i tot això. Doncs ho baixem i a cada cop que vem al mòdul format, que és la pàgina 3 i 4, veiem que hi ha un vídeo. Podeu clicar per veure el vídeo sobre el mètode format, per exemple, no? Doncs això és el context. Després hi ha links, com veu, cada vegada que estic baixant. I al final també hi ha un exercici també que poden utilitzar per a poder crear la seva pròpia formació. Doncs tenim moltes coses en aquests vídeos que són de gràfics, sempre hi ha un vídeo, sempre hi ha un link, hi ha un àudio també, hi ha dos o tres vídeos en aquest mòdul, que és un mòdul molt dens, i per això hem volgut fer que pugui ser una guia on la gent prengui el que vulguin en aquest moment, que no necessiten ver-lo tot, no? No sé, ver-lo tot i que sea molt interactiu i molt ameno i molt tallat a la necessitat de la persona en cada cop, en cada moment. Bon dia.
Hola, Terry, què tal? Com estàs? Bé, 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 molt bé, molt bé. Sí, pues nada, volia pues, contestar al teu mail, no? Gràcies per escriure-me. Estic curiós, no? Tinc molta curiositat per saber com han rebut, qual és el feedback, no? Com han rebut la guia els formadors, no? Dime. Doncs mira, estic contenta, molt contents estem, perquè realment crec que ha estat el recurs que es necessitava en aquest moment. Hem tingut molta demanda per aquesta guia i a més crec que hem valorat molt positivament, perquè hem parlat amb alguns formadors i hem valorat molt positivament aquestes reunions que s'havien fet prèviament per acabar de fer la guia. Crec que ara no podem deixar-los d'acompanyar perquè el Covid continua, tots continuem a les nostres cases i potser seria xulo, no, de buscar una forma de continuar-los ajudant que els permeti donar-li una resposta a les seves necessitats no tan generalitzada com era la guia, que està superbé, però més generalitzada, sinó alguna cosa més específica de cada, més individualitzada per les necessitats que tenen els formadors. I sobretot, el que sí que hem rebut és la necessitat de fer-ho de forma conjunta, no? Jo crec que aquesta necessitat de treballar de forma conjunta, de fer trobades, de reunir-nos, jo crec que és una necessitat i que tots estem des de casa i aquí quedem com més recolzats i més arropats. No sé, a veure com ho veus tu, Terry, per això volia compartir. No, és molt interessant, Rosa, perquè de fet, en el mòdul 6, no, de la guia, es parla molt de la comunitat d'aprenentatge, que és la forma de dar continuïtat als aprenentatges. I si et dic la veritat, com tu em coneixes una mica, no? Que a mi m'agrada l'acció, la guia m'ha agradat molt, ha sigut una experiència d'aprenentatge per a mi també, no? Poder meter-me en totes les aplicacions i començar a aprendre, però el que falta per a mi és fer una formació amb aquesta gent meravellosa que teniu. Doncs a mi el que m'agradaria, si existeix aquesta possibilitat, seria dues idees que em venen al cap. No? Una és continuar fent unes masterclasses interactives amb workshops i el que jo dic, cercles de coaching, que són cercles molt altruistes, 4 o 5 persones, on parlem de manera molt interactiva, parlem dels conceptes en la guia i metem aquestes conceptes que són teòriques, més o menys en la guia, en la dimensió pràctica, no? Que vam parlar i l'apliquem, perquè hi ha coses que ells estan pensant, bah, això és molt bonic però no puc aplicar-lo a la vida real. Doncs explorem junts com podem baixar aquestes conceptes a la vida real del formador online de la Generalitat, on hi ha un contingut, moltes vegades, d'eines molt densos. No? És així. Doncs, una idea és aquesta, no? És fer classes, masterclasses i workshops i cercles on podem practicar junts experiència col·lectiva, que podem experimentar i, en castellà, vivenciar, no? Els aprenentatges. I l'altra part és, amb això, crear junts la comunitat d'aprenentatge dels formadors. De l'administració digital, sí, sí. Crec que el món ha de ser com un soroll que anava sonant, no? Una musiqueta que anava venint i cada vegada anava fent una música més forta fins que al final va esclatar com un tipus concert, no? El Mola, mira, abans de començar la pandèmia, al principi de la pandèmia, que estàvem tancats a casa, s'havia parlat de com passar amb els cursos presencials a virtuals. Clar, tots teníem preparades les formacions presencials i més o menys tots havien fet algun tipus de formació presencial, havien fet un curs bàsic de formadors, per tant ja teníem com una certa capacitació per fer aquestes formacions presencials. Quan va començar tot el tema de dir hem de continuar treballant, hem de continuar fent formació, estem en el canvi i en el procés de transformació cap a l'administració digital, ostres, la formació presencial també l'hem de digitalitzar. I llavors aquest Mola va fer més soroll, a tenir més força. Vam haver de canviar també sobre la marxa la manera de fer la formació. Havíem preparat tot un seguit de formacions que havien de posar-se en marxa en aquell any
I tot això ho havíem preparat, ho havíem pensat, ho havíem imaginat com una cosa presencial. I de sobte havíem de fer formació en línia amb tota la diferència que suposa respecte al que havies plantejat. I la veritat que jo crec que per nosaltres va ser com una esperança, no? Com allò de dir, bueno, los brotes verdes o la llum al final del túnel, no? De dir, ostres, pues tenim alguna cosa que ens ajudarà a fer aquesta adaptació i aquest canvi més ràpid. Perquè clar, sí que llavors sí que ens vam trobar a com fem servir les eines. Tot aquest tema de l'Office 365, que ja et dic que per nosaltres encara teníem un petit plus perquè ja ens estàvem una mica preparant, però era tot com supernou. I si de cop i volta se'm va la llum i em quedo sense connexió, què passa, no? Tenir un ordinador amb una pantalla i poder connectar-se i no, i és clar que ara no funciona i això, i nosaltres no estàvem preparats ni els assistents tampoc estaven preparats. Llavors tot això del Mola jo crec que ens va donar com, va ser com una vitamina. Jo ho definiria com una vitamina, no? com un revulsiu, una vitamina A, B, C, tot de cop, no? De dir, ostres, que no, tios, que sí, que ho podem fer, que a més tindrem algú que ens recolzarà, que des del departament, aleshores de polítiques digitals i des de l'oficina d'innovació, estan allà amb nosaltres i farem pinya. És com un màster, jo veig un màster, és a dir, per gent que ja estem treballant com a formadors dintre l'administració pública, que el teu públic són empleats públics, no són jovents, sinó són persones d'una certa edat, doncs com fem aquesta formació de manera en el món virtual, no? I d'una manera diferent. Tenim un lloc on agafar-nos, no? I llavors començar a treballar i amb el Terri, bueno, és super divertit. El Terri ens ha fet veure que es poden fer les coses d'una altra manera. Té un llenguatge molt proper, té mecanismes i té eines, té habilitats amb els quals tu pots aprendre només de la seva praxis. Jo, per exemple, veig com ell condueix les formacions que ens donen nosaltres, llavors intento aprendre només de com funciona ell, no? És una persona molt propera i que té unes tècniques molt curioses, no?, que et fan reaccionar, no? Per exemple, doncs, maneres de fer el tancament de les sessions, contingut de les sessions, intentar evitar les presentacions, és a dir, intentar evitar molt de text. Hi va haver molt de debat sobre com fem les presentacions. Fem presentacions que siguin autoexplicatives i posem allà molt de text, no? Però el Terri ens deia, hem de ser conscients que la gent, quan veu una pantalla amb tant de text, perdrà l'atenció del que li esteu explicant i es posarà a llegir. O, no sé, ens anava donant eines per dir com hem d'enfocar la formació per aconseguir que ens atenguin, no? Fer aturades per blocs, per preguntar a la gent. Tot això són coses que paulatinament hem anat aplicant i jo crec que ens han anat bastant, bastant bé. El Terri, conduint-nos i la resta de companys aportant les seves experiències, el que trobes que vas adquirint capacitats més comunicatives, no? Llavors això pot servir doncs, en una reunió de veïns, vale? De l'escala, com a la reunió de pares de l'escola, pares i mares, vale? com aquí ara, en aquesta entrevista, o qualsevol lloc, no? Llavors sí que trobo que més enllà d'aquestes habilitats docents, són aquestes habilitats comunicatives. Jo crec que és estimulant perquè és una feina, és a dir, d'una necessitat que tenim, jo crec que ineludible, que és que hem de fer la formació i l'hem de fer de manera estimulant i és una cosa del nostre dia a dia, s'ha convertit, és a dir, millorar això s'ha convertit en una cosa creativa. Quan som a la primària es fa molta formació, la formació que reben els nanos és molt per projectes, molt participativa, van passant els anys, passen a l'ESO i cada cop és més avorrida. Hi ha el colmo, el batxillerat, i és el tremendo, no?, la universitat. I dius, jolín, doncs totes aquestes noves formes de fer, d'aprendre, si ja és difícil el món presencial, imagina't el virtual. No pots clonar el que fèiem abans. És que és un model caduc. Ja no serveix. La manera en què s'està fent, no?, que és des de sempre des d'un puntet de solidaritat, d'alegria, de simpatia, trobo que ajuda molt. I crec que no només el Terri, que ho fa i ho fa molt bé, sinó tota la colla que hi som allà dins. Crec que el companyerisme que s'està generant trobo que és molt positiu per nosaltres i després per les persones a les quals haurem d'anar formant en el dia a dia. El grup del Mola és un grup xulíssim, gent molt implicada, vocacional totalment i amb moltes ganes d'aprendre i compartir i aprendre un dels altres.
És una estona virtual molt agradable. Sempre ho comentem amb els companys. Sortim de les sessions pensant, ostres, això, les tres coses que he explicat avui, hòstia, això m'aniria, ho podria fer en aquest curs, ho podria fer d'aquesta manera, vaig a mirar aquesta eina a veure si puc canviar la presentació per fer-ho això, a veure si puc fer una activitat aquí que sigui, no sé què. El fet de tenir la necessitat aquesta de comunicar-nos a través d'eines digitals, també el que ens ha permès és potser coses que en presencial no haguéssim fet. O sigui, amb el MOLA digital hem pogut compartir entre tots en sessions múltiples, amb les sales, o sigui, amb les dinàmiques que ens han anat farcint, hem pogut compartir, jo crec que molt més que no pas si haguéssim estat en presencial, perquè en presencial ens havíem constituït els petits grups de cada acció formativa, però ens veiem nosaltres quatre, nosaltres cinc, la gent de cada grup. Amb el MOLA i la possibilitat de fer aquestes trobades digitals, ostres, ens hem trobat tots i cadascú ha explicat les seves anècdotes, les seves experiències, i jo crec que ha sigut super enriquidor. Abans quan fèiem formacions, ens trobàvem a formacions a l'Escola d'Administració Pública, després sortíem a l'hora de descans i fèiem el bocat, el cafè junts, no? Ara això no passa. Doncs en aquestes estones comparties la teva experiència com a formador. Doncs el MOLA és una mica el coffee room, no? Allà ens veiem, sí, ens expliquem les penes, està molt bé. Sí. Sobretot ara que estem bastant virtualitzats i estem més separats, trobo que trobar espais així de compartir ens retornen a la humanització aquesta que estem més o menys perdent. I que el que vull dir és que és una formació de molta qualitat, de les de més qualitat que he rebut mai en l'administració pública. Això sí que vull que ho posi. Conxita, estem contentes del resultat d'aquesta iniciativa. Realment és preciós veure aquests passapart, no?, d'entrevistes que ens han fet els nostres formadors. Estic supercontenta. Sí, sí que ho és. Jo recordo quan vam iniciar el projecte i jo crec que els objectius que ens van proposar s'han aconseguit amb escreix. I no només això, sinó que hi ha parts del projecte que fins i tot ni ens havíem imaginat en un bon principi, no? Sí, jo estic supercontenta de la implicació dels docents. Ha estat espectacular. S'han bolcat en totes les activitats que hem fet, han participat. Bueno, estem encantats i fins i tot alguns ho han portat a un àmbit fora del que és la formació. És espectacular. Sí, a més, el més important, crec jo, per altra banda, és que aquest projecte ha estat com la llavor d'una cosa més gran, d'una cosa que perdurarà. No ha estat una activitat puntual, sinó que la comunitat espero que segueixi per molt de temps i que tingui molts èxits i aprengui moltíssimes coses. Com nosaltres sempre som positives, almenys podem dir que el Covid ens ha portat, no?, aquesta passa endavant de la formació en l'àmbit de l'administració digital, que és molt. És molt, Rosa. I jo, abans d'acabar aquestes conclusions, m'agradaria fer uns agraïments. Els projectes no es fan només per les persones que els inicien, sinó que totes les persones que participen tenen la seva part de responsabilitat i en aquest cas ha estat la responsabilitat d'un èxit. Volem agrair a totes les persones de la comunitat MOLA que s'han implicat, com comentava abans la Rosa, en tot moment i que sense ells això no hagués estat possible. També volem agrair molt especialment en Terry, aquesta cara visible que ens ha ajudat com a formador, a la Sandra Simó, que també ens ha ajudat, així que moltes i moltes gràcies. I també volem agrair al Pol Corredoira per la seva participació desinteressada amb l'elaboració d'aquestes entrevistes i amb posar la seva veu en alguns moments. Així que gràcies, Pol. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies a les persones que estan a la jornada i que han pogut gaudir d'aquest vídeo. Esperem que li hagi estat de la seva interès. Gràcies a tots. Bueno, doncs esperem que amb aquest vídeo hagi quedat força clar, no?, tot el que ha estat aquest projecte. I com que anem molt justos de temps, ja veig que m'està mirant el Quim així amb cara de dir, Rosa, que anem justos de temps, ens agradaria, per tancar, doncs, deixar constància d'aquelles coses que al final ens han quedat d'aquest projecte, no? Algunes són la guia és aquest recurs, no?, que ja ens ha explicat el Terri i que és un recurs que està disponible a la Internet d'Administració Digital i això volia compartir amb tots vosaltres.
També ens ha quedat aquesta comunitat de formadors, d'aprenentatge, com li vulguem dir, que per part nostra entenem que ha de tenir continuïtat i que té tot un recorregut, però a més d'aquests dos productes, jo crec que ens ha quedat moltes més coses que potser són fins i tot de més calat, no? Ens ha quedat aquestes experiències que hem pogut tenir i que tindrem, perquè doncs, no ha acabat, ens ha ajudat a perdre pors i, bueno, i moltes més coses, oi, Conxita, que tu també vols destacar. Sí, també voldria destacar que, a part de la guia, que és una guia més generalista, hem treballat molt el cas concret, no? Tots els formadors han pogut plantejar dubtes sobre el seu curs concret, aquells dubtes o aquelles problemàtiques o aquelles idees que tenien i que volien validar, no? I, per últim, destacar, sobretot, la gran feina de col·laboració. Aquest projecte ha estat un projecte molt col·laboratiu, de col·laboració entre iguals. Tots han pogut aportar la seva part i aquest és un dels temes que més ens ha... volem posar en valor, no? Perquè tots hem participat en un projecte molt, molt horitzontal. I, bueno, si ara estem disposades, no sé si hi ha alguna pregunta i no sé si la gent ja a aquestes hores ja té ganes de preguntar, però si hi ha alguna cosa, estan encantades de respondre. No, m'avisen de control, que no tenim cap pregunta, però i anem, com ja sabeu, una mica endarrerits, no excessivament, i si us sembla, doncs passaríem ja a dues paraules només de Cloenda. Penso que avui, en aquesta matinal, aquesta jornada de bones pràctiques, hem tingut l'ocasió de conèixer quatre bones pràctiques molt, molt inspiradores, i això és engrescador perquè ens anima a uns i als altres doncs, a seguir l'exemple dels nostres companys i ens estimula. I sobretot voldria recollir un desig que ha sortit ara en aquest últim vídeo explicat del Mola, aquesta necessitat que tenim doncs, de tenir el contacte, de desvirtualitzar-nos, de trobar-nos. Tant de bo aquesta jornada o alguna de similar la puguem fer presencial en aquest 2022 i continuar la conversa que segurament ara tindríem de manera presencial d'una forma natural, agradable i compartint entre tots la feina que fem. Us agraeixo l'atenció que ens heu prestat i recordar-vos que aquests materials, si els voleu repassar o voleu convidar algú altre dels vostres equips a veure'ls, en els propers dies estarà aquests vídeos disponibles. Moltes gràcies i fins la propera.